Exacte. Bon dia a tothom. En primer lloc, benvinguts en aquest curs d'Introducció a la tecnologia IoT i el seu impacte a l'administració pública. Soc Jordi Daura, de l'Oficina de Gestió i Innovació Digital de la Fundació IDOSCAT i seré la persona que conduirà aquesta sessió. Abans de començar, algunes indicacions pel vostre interès. Aquest és un curs que té una durada total de 4 hores i que serà impartit en dues sessions de 2 hores. Avui fem la primera i dimecres la segona en horari de 9:30 a 11:30. En cadascuna d'aquestes sessions farem una pausa aproximadament de 10 minuts. Si durant les ponències teniu algun dubte o pregunta, si us plau, utilitzeu l'opció de preguntes i respostes que ofereix el Zoom i us donarem pas. Les sessions es gravaran per part de l'EAPC i estaran disponibles amb tot el material en uns 15 dies aproximadament. Com heu vist en el programa, la primera sessió porta per títol una aproximació tecnològica a l'internet de les coses i l'objectiu d'aquesta primera sessió és conèixer la tecnologia IoT, quin és el seu potencial, impacte i principals desafiaments i reptes que té la tecnologia IoT. La segona sessió estarà ja més enfocada en presentar iniciatives i casos d'ús per part d'empreses i ajuntaments sobre projectes d'internet de les coses, que és el que veurem el dimecres. Per tant, dit això, comencem per la primera ponència d'avui, de la mà de la senyora Marisa Catalán, directora del Departament de Recerca, Desenvolupament i Innovació d'IoT de la Fundació IDOSCAT, la qual ens farà, en els propers 45 minuts, aproximadament, una introducció en aquesta tecnologia. Marisa, quan vulguis, endavant. D'acord, perfecte. Una breu introducció, una mica, perquè us explico. Jo us explicaré una mica la introducció d'IoT. Jo porto l'àrea d'IoT dintre d'IDOSCAT i porto uns 19 anys treballant en tecnologies d'internet i tecnologies d'IoT i he participat en molts projectes tant a nivell europeu com projectes de transferència de tecnologia. Llavors, us donaré una mica visió de quins són els elements d'aquest concepte de l'IoT i també una mica que tingueu una idea àmplia de per què serveixen i què signifiquen. El que ha dit el Jordi, aneu preguntant el torn de preguntes. Si veieu que hi ha alguna cosa que heu de fer, alguna interrupció, m'ho dieu i no hi ha problema en què pregunteu tampoc entremig de la presentació. Us comparteixo la presentació. Veieu la presentació? La veiem. Perfecte. Un segon. Perfecte. Llavors, a nivell de l'internet de les coses, com sou molts, no us preguntaria cadascú el que... si sabeu el que és o quina és la vostra impressió del que és, però una mica us vaig intentar explicar el que ve. Aquí diguem que tenim dues parts. Una d'elles, la primera d'elles, és l'internet. Amb l'internet que associem? Quan pensem en l'internet a nivell global, pensem en temes d'estar connectat, no? De tenir informació que accedim a ella, moltes vegades a través de la web. Parlem no només de connectar coses, sinó d'interconnectar. No? Per exemple, nosaltres mateixos, connectar-nos amb molts servidors i adquirir dades d'aquells servidors, no? O connectar-nos entre diverses persones. Hi ha un tema important de l'internet, que és el poder interoperar. Tenim molts ordinadors, tenim moltes màquines, entre elles han de poder xerrar entre elles. L'internet també és una xarxa, li diem que és una xarxa de xarxes, perquè, per exemple, pensant a nivell d'administració o a nivell d'empresa, normalment el que tenim nosaltres en una empresa és una xarxa connectada, que en general els diem una intranet, que està tancada per nosaltres i que a la seva vegada està connectada a aquest internet. No? Llavors, al final és una connexió de diverses xarxes. Fins ara, una mica les dues aplicacions que des del punt de vista de persones potser més s'han utilitzat a nivell d'internet era el tema de web, de les xarxes socials, no? La descàrrega de vídeos. Ara una mica parlarem de com canvia això quan parlem de coses. I una altra cosa que no entraré gaire en detall, però que sí que s'ha de tenir en compte, és que quan parlem d'internet, per poder enviar tota aquesta informació i recabar totes les dades, fan falta uns protocols, no? Una manera de parlar de les màquines entre elles en què es puguin entendre i puguin passar la informació.
Vale? No sé si us sonen els protocols TCP/IP, que una mica són la base d'aquest internet. Vale? Llavors, per altra banda, parlem de coses. Vale? Llavors, què són les coses? Bueno, realment, parlem de coses una mica per fer el salt entre el que era la generació anterior, que potser parlàvem de l'internet de les persones, que eren les persones connectant-se, no? El que dèiem abans, no? Entre elles, aquestes xarxes socials, o per agafar informació, per enviar un correu. Ara anem una mica més enllà i parlem de que són els propis objectes, no? Objectes que tinguin a una oficina, és a dir, que podem tenir una cadira, podem tenir els fanals del carrer i, o a nivell indústria, pues, les màquines i tots els robots que puguin passar, pues, vale? Que puguin haver, per exemple, pues, repartint tot el material a nivell de la indústria o fent que les màquines funcionen. Però, a més, doncs parlem, vale? I això també potser hem començat, però mirant una mica al futur, parlem de vehicles connectats, parlem de drons que ens puguin enviar informació. Tenim, per l'altra banda, també podem parlar de, doncs, això, no? De fer un tracking d'animals, vale? Tant del bestiar, doncs, a potser que està a la muntanya, com, doncs, pensant en els animals de companyia, no? per saber on estan. Es poden monitoritzar l'estat també, no? Pensant a nivell d'agricultura, l'estat de les plantes, no? O a nivell forestal, saber si poder preveure si hi ha incendis o no n'hi ha. I al final, pues, vale, dintre de, vale, generalitzant molt, pues, podem pensar que també aquí dintre, pues, també estarien les persones, vale? Tot i que no seríem una cosa, però seria la internet de les coses i de les persones. Vale? Llavors, si una mica, vale, anem a veure què és l'internet i busquem a Google, vale? aquesta és la definició que hi ha a Google, que jo diria que com una primera definició és una definició força correcta. Vale? Al final, el que fem que és interconnectar a través d'internet, vale, uns dispositius, jo no sé si ho veureu molt bé, vale, però veieu que tinc algo que realment és molt petit, no? Pues al final el que tenim és com un mini ordinador que pot estar connectat a qualsevol tipus de coses i el que permeten és que, pues, aquestes coses, a través d'aquesta part electrònica, puguin enviar i rebre informació i a partir d'allà fer coses. Llavors, quina classe de coses volem fer? Bueno, pues en els inicis de l'internet de les coses, sobretot el que feien les coses era permetre monitoritzar-les, no? Per exemple, doncs en una sala volem saber la temperatura, la humitat, no? I recabem tota aquesta informació de dades. Després, un altre tema, no? El que venia després de poder monitoritzar, és poder controlar, no? Podem fer que una porta s'obri de forma automàtica, podem fer que si un fanal detecta que una persona està passant cap al carrer, doncs d'estar apagat, doncs, per exemple, s'encengui. Lligat a tot això, en el fons el que tenim darrere és la capacitat d'autonomia, és a dir, el que volem és que aquests dispositius, no, que els direm dispositius sensors, pues, puguin treballar entre ells sense que hagi d'haver una persona dient-li el que ha de fer. Vale? I a partir d'allà, pues, tenim els automatismes, que el que fem és definir el que faran. Bueno, a nivell d'autonomia també aquí el que tenim, el que podríem tenir en compte, vale, a partir d'això que tot sigui automàtic, seria que els dispositius, vale, aquestes coses tan petites que us he ensenyat, al final, imagineu que això està posat, pues, un exemple típic que passa avui en dia és tenir places de pàrquing que estan monitoritzades. Vale? Aquestes places de pàrquing no les pots tenir connectades al corrent, llavors normalment aquests dispositius porten al final una bateria que és el que els permet funcionar durant bastant temps. Vale? Llavors, una mica per finalitzar aquesta introducció, què és el que volem? Vale? Sí, això segur que heu sentit associat a l'internet de les coses moltes vegades, la paraula smart, no? Les smart cities, la smart mobility, els smart homes. Al final, què és el que volem amb tot això? Amb aquesta paraula el que volem dir és que aquestes xarxes que muntem han de ser prou intel·ligents com per poder prendre decisions, com per poder tenir una capacitat de reaccionar o inclús de poder predir el que passarà per poder, pues, actuar de la manera més correcta. I a nivell general, diguem que tot aquest internet de les coses, el que una mica està enfocat a solucionar és a millorar i a optimitzar. Vale? I aquí, pues, tindrien tant amb els recursos, els processos, que podien ser un exemple en un procés industrial, l'eficiència energètica que podien tenir, per exemple, en un entorn d'oficines o en un entorn d'una ciutat intel·ligent, i al final la qualitat de vida, pues, de les persones, no? Facilitant alguns processos que fins ara, pues, no serien viables.
Això és una mica a nivell anecdòtic, no? Però si pensem en una descripció una mica més completa del que us he ensenyat abans, curiosament, això que us poso aquí, vale? Podríem dir que és la descripció més antiga de l'IoT. Vale? Veieu que aquí el que parlem és de dispositius connectats de forma inalàmbrica, que realment és un dels potencials de l'IoT, perquè no podem connectar tot amb fils, que al final tot això el que fem és connectar-ho tot de manera que tenim un cervell, no? I aquest cervell gegant, doncs, diguem que seria una mica la tendència de l'IoT, no? Aquesta capacitat de smart que us comentava abans, doncs, al final el que volem és promoure que la xarxa sigui cada cop més i més intel·ligent, no? I aquí unim una mica, doncs, amb el terme d'intel·ligència artificial, que també està molt de moda. Vale? Veieu que es parla aquí de totes les coses i de que en el fons queden interconnexades entre si. També s'està incidint en la paraula que també us poso aquí, que tot ha de ser, pues, molt simple. El que us he ensenyat abans, vale? Tot i que l'electrònica, pues, no és completament simple, sí que és veritat que al final el que hem pogut fer és que les coses siguin cada cop, pues, més petites i més senzilles de manegar, perquè, pues, així tot es pugui, tu pugui estar connectat. Val? I l'última frase, no? el que diem de que una persona pugui portar-ho en la seva butxaca, bueno, això també és una... Val? Podríem estar pensant també, doncs, això, no? Que els dispositius seran cada cop més i més petits. Realment, no sé si algú sap de qui és això, vale, per si li sona que ho ha vist, però això és una entrevista que es va fer a Nikola Tesla al 1926. Evidentment, no parlava de l'internet de les coses. Estava segurament més pensant, pues, en el que serien, no, els telèfons i com evolucionaríem, pues, amb el telèfon mòbil, però veieu que realment, pues, sense voler-ho, en el fons estava una mica predient cap on estem anant. Vale? Si pensem a nivell dels inicis reals dels temes de l'IoT, podem dir que l'IoT, doncs, va néixer, segons Cisco, el 2008-2009, però realment això és de molt abans. Vale? I això és perquè a vegades es pensa que l'IoT potser encara no ha arribat. Realment, vale, fa temps que estem fent servir l'IoT, el que sí que és veritat, en els últims anys, doncs, li hem donat una empenta molt més gran. Realment, la primera màquina connectada a internet, vale, va sortir el 83. Vale? No sé si us imagineu que podria ser, però, bueno, diguem que si pensem en les primeres necessitats que necessitem cobrir, doncs, una d'elles, diguem que és el menjar o el beure. Llavors, doncs, la primera màquina, al final, va ser una màquina de vending que estava connectada amb la que, doncs, els investigadors d'una universitat eren capaços de saber si les begudes estaven fredes, com per anar a buscar-les, o si, doncs, les acaben de reposar i, per tant, no valia la pena anar fins a la màquina de begudes a demanar-la perquè encara estava calent. I això estem parlant del 83, fa molts anys. Després de poder tenir aquesta connexió, bueno, doncs, el que es va fer és el control, i això va ser el 90. Vale? I el 90, doncs, ja tenia un element que era una torradora que es podia encendre i apagar. Vale? I el que veieu aquí en el dibuix, doncs, el problema que en aquells moments hi havia és que pot provocar la torradora, bueno, i això també en el fons encara el tenim avui en dia, doncs, això ho havia de posar una persona, o el que vam fer va ser posar un robot, que és el que s'encarregava de posar la torradora en la torradora. Vale? Després d'això, el que va venir va ser, doncs, intentar connectar les càmeres. Vale? És que això va passar el 93, veieu que encara anem una mica, doncs, en aquest ambient d'oficina, no? Connectant la cafetera. Algo que, el que diguem que va marcar un moment de veure que l'IoT era molt viable, era el projecte d'Smartdust que es va fer des de Berkeley, que el que pretenia aquest projecte ja en els 98, vale? 98 fins al 2001, més o menys, era intentar miniaturitzar un sensor que realment fos, ja veieu, molt més petit que una moneda i que fos capaç, pues, vale? de monitoritzar i de processar i transmetre informació. La primera menció de l'internet realment va passar al 99, vale? el Kevin Ashton, que és la persona que va estar darrere no sé si us sonen els tags RFID, però els tags RFID bàsicament és el que, pues, quan anem al gimnàs porten les tovalloles per assegurar que no ens les emportem, o quan estem en una botiga, pues, el mateix, no? Són totes aquestes etiquetes que porten les coses per localitzar-les i per saber, pues, per on van passant. Pues, al final, si pensem en tots els dispositius que tenen aquest tipus d'etiquetes, veiem que realment hi ha moltíssims, no? Aquestes, pues,
va ser potser una de les aplicacions en les que ja es començava a entreveure l'internet de les coses, i el Kevin Aston pues, ho va referir així en el 99, tot i que pues, el Cisco són els que estan una mica reclamant aquest naixement de l'IoT, ja veieu que 10 anys més tard. I una altra, vale, ja, això acabant una mica de la part històrica, algo que crec que és... també és molt important dintre de la part d'IoT, és el tema dels prototips d'Arduino. ¿Vale? Llavors, això d'aquí, l'Arduino, no sé si us sona, ¿vale? Però l'Arduino al final és una plataforma. ¿Vale? Va començar com uns microprocessadors, ara tenen dispositius que a part de la part de processat tenen una capacitat de comunicació per poder connectar diferents coses i enviar informació. Que durant el 2005 eren així, vale? ara tenim una cosa d'aquestes. Això que ha facilitat, pues, ha facilitat que d'una manera molt senzilla se li dona a la gent un hardware que és bastant econòmic i unes capacitats de programació bastant senzilles amb el que pues, poden sortir aquestes comunitats de makers, que el que fan també és que pues, bueno, pues, no, pues, l'IoT no sigui només una realitat a nivell d'empresa, sinó que sigui una realitat pues, inclús pues, a nivell de les persones que puguin utilitzar-lo pels seus projectes. Vale. Llavors, a nivell d'evolucions, podem dir que hem tingut evolucions a diferents nivells, que és el que ha facilitat l'IoT. Vale. Primer, han sortit cada vegada demandes, no, d'usuaris, per exemple, millorar els processos a nivell industrial, no, o fer que el problema que tenim a nivell d'eficiència energètica, que el que necessitem és assegurar que només utilitzem l'energia que realment necessitem i que no estem malbaratant energia, com podria ser pues, això, no? Tenim fanals encesos quan potser pel carrer pues, no hi ha molta gent, o encesos a tope quan podien estar encesos només amb una il·luminació molt més petita. Una altra cosa que ha fet evolucionar l'internet és que cada cop aquests equips, no, aquests dispositius electrònics, són cada cop més i més econòmics i llavors són més assequibles. Tenim cada cop xarxes que ens permeten pues, poder connectar les coses d'una manera millor, i també els protocols que fan que aquestes coses parlin pues, també han millorat. Vale? No us vull xerrar de molta cosa, però sí que us vull ensenyar aquesta gràfica en la que veieu. Al mig tenim l'internet de les coses. Vale? Llavors, veieu que al voltant, vale, tenim paraules que en el fons estan molt relacionades amb internet de les coses i segur que ho sonaran. Vale? Per una banda tenim el machine learning i la intel·ligència artificial. Al final, que tenim són unes capacitats cada cop més grans de poder agafar les dades, amb aquestes dades poder fer que les coses aprenguin i que pues, puguin reaccionar millor a fer altres coses. Tenim el terme de Big Data, vale? Que és potser més antic que el d'intel·ligència artificial. En l'internet de les coses, el que tenim són la capacitat d'adquirir moltes dades i moltes dades de molts tipus. Parlem des d'imatges, no? Per exemple, utilitzant càmeres o vídeo, tenint imatges o vídeos, podem enviar text, es poden monitoritzar paràmetres ambientals, ho podem monitoritzar paràmetres elèctrics. Tot això, en el fons, són un tipus de dades que són molt diferents i són heterogènies entre ells, i llavors necessiten unes tècniques de tractament i de guardat d'informació que ens ha proporcionat aquest Big Data. Un altre tema que cada cop sona més és el blockchain. Igualment, a l'internet de les coses estem transmetent informació. El que volem és que en algun tipus de serveis podem assegurar que aquesta informació pues no s'ha canviat, és a dir, que si s'envia una informació, aquesta informació és verídica i és una informació que es manté al llarg del temps entre que s'envia el sensor i després es pot guardar en algun lloc. I després el tema de l'intel·ligència de la realitat augmentada, també el que ens afavoreix és que amb totes aquestes dades que ens permet recabar l'internet, pues vale, segur també sonarà el terme de digital twins. Al final tenim una capacitat d'informació. Si nosaltres pensem, per exemple, que podem mostrar el que veiem i a més podem ajuntar-ho amb informació de pues, els sensors que ja hi ha, vale? Per exemple, estem en una oficina i tenim la imatge de l'oficina i podem plasmar tota la informació de manera virtual de totes les dades que tenen tots els sensors que estan al nostre voltant, no? Des del, pues, això, no? Els sensors que ens puguin dir si les dades estan plenes o no, que puguem saber la temperatura, que puguem saber el nivell de soroll, tot això pues, ho podem saber d'una forma molt més propera a l'usuari. Vale? Llavors, que entengueu que l'internet de les coses és un concepte molt ampli, però que està lligat amb tots aquests termes que estan molt, molt de boga avui en dia.
Llavors, a nivell del creixement de dispositius que us comentava abans, una data, vale? Això són unes estadístiques del 2020, però que ja ens serveix una mica per veure el que us volia ensenyar, no? Realment, el 2020, vale, va ser el primer moment en què els dispositius IoT van superar el mercat dels dispositius no IoT. Això que vol dir que hi ha més coses connectades que ordinadors ordinadors, telèfons i coses que màquines que estan utilitzant els usuaris. Llavors, a partir d'aquí és un punt d'inflexió en el que cada cop pues, el que es preveu és que aniran apareixent més i més dispositius IoT o coses connectades i cada cop, pues, al final, el nombre de dispositius que pot tenir un usuari i que està utilitzant ell mateix, pues, al final és limitat i llavors no creixerà tant. Si comparéssim aquestes dades, no us ho he posat, amb les previsions que hi havia fa uns anys, veuríeu que sí que és veritat que anem creixent, però potser doncs, l'IoT ha trigat uns anys més, no?, en fer aquest creixement i arribar a ser més potent que el mercat no IoT del que s'esperava en un principi. Llavors, un tema que també us he comentat abans, hi ha una evolució a nivell de tecnologies. Què vol dir tecnologies als dispositius? Una part important d'aquests dispositius que necessiten connectar-se per poder enviar la informació, és a dir, d'alguna manera l'hem de rebre. Llavors, hi ha moltes tecnologies, la majoria d'elles són inalàmbriques per permetre que aquests dispositius puguen estar a qualsevol lloc, que ens permetran enviar aquesta informació. Llavors, en aquesta gràfica d'aquí, que són unes estadístiques de finals del 2022, el que us vull una mica que veieu és que de totes aquestes tecnologies que hi ha, vale, que no entrarem en totes, només us explicarà després algunes, veieu que totes en el fons estan, vale, tindran un creixement, però el que sí que és destacable potser és que el creixement del, vale, on diu el Wireless Local Area Networks, bàsicament això és el Wi-Fi. Allò que el Wi-Fi pues, segueix creixent, vale, seguirem tenint moltes coses connectades al Wi-Fi, però potser a nivell de creixement, pues, el creixement serà molt menor que el que tenim com a cèl·lules 5G IoT, que són els nous mòdems connectats amb tecnologia 5G, que el que s'espera és que bueno, han tingut un creixement molt gran entre el 21 i el 22, bàsicament perquè la tecnologia pues, s'ha fet més madura i ha començat a aparèixer i ja ser adquirida, i seguirà tenint un creixement molt gran pues, fins al 2027. Una altra tecnologia que des del punt de vista d'IoT serà molt rellevant, és la tecnologia Low Power One, vale? Que la teniu en el... No sé si veieu el meu mouse, vale? Però que la tenim aquí, que també veieu que és això, no? Seguiré creixent de forma important durant bastant de temps. De fet, aquesta tecnologia que ens permet connectar dispositius de forma, vale, bastant eficient a nivell de consum d'energia i també que ens permet que els dispositius puguin estar molt lluny d'on han d'enviar la informació, veieu que a nivell s'espera que el 25 hi hagi 2,5 bilions de dispositius, que són uns quants. I algo que us destaco, vale, perquè també veieu que al final és una tecnologia que serà, des del punt de vista d'IoT, important en els propers anys, és el tema de les comunicacions a nivell de satèl·lits, sobretot pensant en els satèl·lits en una àrea baixa, que és una àrea LEO, vale, com per exemple a l'Enxaneta. Ara mateix, doncs, a nivell de satèl·lits, podríem dir que tenim uns 6 milions de dispositius connectats i s'espera que el 2007, però això és una rata, és a dir, el 2027 tindríem uns 22 milions de dispositius connectats. Vale? Això ens habilitarà pues, poder tenir coses connectades on ara mateix arribar a tenir connectivitat és molt difícil. Vale? I aquesta, això d'aquí és perquè vale, us he parlat de la part d'electrònica. A nivell de software no explicarem, vale, que hi ha cosa en el curs, però sí que heu d'entendre que aquesta part electrònica necessita tenir una part de programació perquè funcioni i després necessitem unes aplicacions que facin unes d'aquestes dades, que processin les dades, que les analitzin i que li puguin treure el profit de les dades per tenir diverses aplicacions. Llavors, si en veiem a nivell de companyies que s'estan dedicant a nivell de temes de software d'IoT, vale, aquesta gràfica és perquè veieu que realment no n'hi ha una ni dues, sinó que hi ha centenars d'empreses, algunes pues, això, vale? Conegudíssimes com Amazon Web Services o com Microsoft, i algunes pues, molt més petites que es dediquen a alguna de les parts que fan que puguem aprofitar les dades d'aquest món d'IoT.
I una mica per tancar l'evolució, vale? I això també jo crec que és, vale? És important que us quedeu amb això. Fins ara, el que tenim a nivell de dispositius connectats, en general tenim dispositius, vale? que el que fan és monitoritzen o controlen o controlen alguna cosa i envien dades. Llavors, la majoria d'aquestes connexions IoT no tenen uns mecanismes d'intel·ligència artificial, no? La capacitat, pues, de processar en si mateix les dades, com a mínim no forma part d'important del cas d'ús que pretenen solucionar. Aquí hi haurà una evolució, vale? Si mirem entre el 2022 i el 2027, pues, el que s'espera és que cap al 2027 el 50% dels dispositius connectats a internet, pues, sí que diguem que com a part important de les seves capacitats siguin les de poder tenir, pues, una intel·ligència artificial, és a dir, poder tenir la capacitat d'adquirir les dades, poder processar-les, poder aprendre de les dades que s'estan rebent i a partir d'allà, pues, millorar els processos i millorar els casos. Vale? Llavors anem cap a aquest món intel·ligent. Vale? Llavors, entrem ara una mica, vale? Perquè entengueu així ràpidament el que és l'arquitectura i els que són els diferents elements de l'IoT. Vale, això és un exemple. Està sobretot plantejat, pues, no, a nivell de ciutat intel·ligent, però que es podia plantejar per qualsevol tipus de cas. Quins elements tenim a una arquitectura IoT? Bueno, el primer element que tenim, pues, són uns dispositius sensors, no? Que són aquests elements que us deia, que normalment van amb bateries i estan a tot arreu. Llavors, aquestes coses que sensoritzen, per exemple, pues, imagineu que tenim uns sensors que van analitzant el soroll que hi ha al carrer i a partir d'aquí, pues, per exemple, pues, podem saber si hi ha molt de trànsit o no. Llavors, podem tenir aquests sensors estaran desplegats. Aquests dispositius, entre ells, doncs, hi ha moltes maneres. Al final, el que tenen és que envia la informació, doncs, cap a l'internet. Llavors, per enviar la informació, els dispositius poden parlar entre ells, no? Com seria a partir d'aquí. Poden enviar la informació cap a un dispositiu celular i a partir d'allà cap a internet. O, doncs, per exemple, doncs, el que podríem tenir seria qualsevol element que es dediqui a agregar la informació, vale? Que podria ser, pues, anar aquí. Pues, per exemple, pues, podem tenir un autobús i que un autobús agafa tota aquesta informació. Llavors, aquests elements agregadors serien el que li diem gateways. Normalment un gateway al final és, pues, com un... Al final ve a ser un ordinador o un dispositiu més potent que els sensors, que en general pot agregar la informació de diferents sensors, pot fer processar més informació de la que té més capacitat que la que tindrien els sensors i sobretot s'encarrega, pues, de fer que aquesta informació arribi cap a internet. Vale? Llavors, la xarxa que tenim per agafar la informació dels sensors i arribar a aquest internet és el que li diem, pues, una xarxa d'agregació o backhaul, vale? Que aquesta seria la capa més baixa dels temes de l'IoT. Un cop les dades arriben a internet, al final el que tenim a darrere, pues, són unes plataformes, vale? Que el que, vale? Això a nivell a nivell general i típic fins ara. Aquestes plataformes, no? que serien, podria ser el nostre cloud, s'encarreguen de processar tota la informació i treure-li un valor de profit. I després el que tenim, pues, tenim normalment uns usuaris que tenen unes aplicacions que el que fan és agafar aquestes dades i analitzar aquestes dades. Vale. Molt bé. Llavors, dintre d'aquesta plataforma, si anem a la part dels sensors i els actuadors, que serien aquests elements més baixos, vale, realment tindríem que el seu esquema, vale, de com funcionen, seria el que tenim aquí. Una mica per aclarir, en general, quan parlem de xarxes de l'IoT, moltes vegades parlem de xarxes de sensors i actuadors perquè ens permeten, pues, monitoritzar i actuar sobre alguna cosa. Realment, el terme de sensor, vale? El sensor és diguem que seria aquest element, vale? Que és un element físic que agafa un paràmetre físic, com pot ser, pues, la presència d'una persona, com poden ser els gasos o la pol·lució que hi ha a l'ambient, o pot ser el soroll, per exemple, no? o la llum ambiental. Realment això seria el sensor. Després, al final, pues, vale, si parlem pròpiament, pues, podríem parlar d'elements sensors o d'equips sensors que tenen aquesta part de sensòrica, però tenen alguna cosa més a més. Aquests sensors,
Vale? Al final, si fem el símil amb una persona, que és la manera més fàcil potser d'entendre les coses, seríem doncs, com els sentits, vale, que tindria una persona. Vale? Ens permeten captar tota la informació i captar dades amb les que podem doncs, arribar a veure què és el que passa en el nostre ambient. Després tenim una part, vale? Aquests elements tenen una part molt important, que és la part del cervell, no? La part del processat. Això que ens permet? Bueno, ens permet analitzar la informació. El que deia abans, fins ara, normalment, aquests dispositius solen ser el més simples possibles, sobretot perquè siguin també el més econòmics possibles. Llavors, fins ara fa poc, vale? fins fa un parell d'anys, normalment, el que era típic, aquests dispositius agafaven la informació i després l'enviava, però la part de processant, la part del cervell, no feia moltes més coses que potser emmagatzemar localment la informació durant un cert temps. Realment ara, aquesta part del cervell cada cop és més i més potent i potser que en doncs, una cosa petita podem tenir capacitat doncs, de fer anàlisis, inclús creuar informació de diferents sensors i a partir d'allà fer alguna cosa. Vale? Llavors, aquesta part d'aquí, vale, que seria la part que després lligaríem en el tema d'intel·ligència artificial, és la part intermitja. Llavors, els dispositius, el que dèiem, si estem connectats a internet, vale? O tenim dispositius connectats entre si, hi ha una part de transmetre, vale? És a dir, de com parlen els dispositius entre si per passar-se informació. Vale? I aquesta seria doncs, la part del transceptor d'aquest node sensor i actuador. Vale? Aquesta part d'aquí és complexa, vale? I és molt important. Per què? Bueno, perquè depèn del que triem aquí, doncs els dispositius podem parlar amb coses que estan molt a prop o podem parlar amb coses que estan una mica més lluny. Sí, clar, si poguéssim triar, sempre diríem, bueno, pues el triem-lo millor, però aquí hi ha una cosa aquí baix, vale? Que és una de les parts també més importants dels sensors, que és la part de l'alimentació. Tot això, vale? Que igual que les persones, pues necessiten alimentar-se per poder funcionar. L'alimentació és, lamentablement, és finita. Llavors, normalment aquests equips pues, els alimenten amb bateries, el que vol dir que al final tenen una duració, pues, en el millor dels casos, de diversos anys. La tendència és intentar pues, vale, implementar tecnologies de recol·lecció d'energia i de manera que es pugui arribar a tenir, i això és algú amb els que s'està fent molta recerca, dispositius que no necessitin bateries i que pues, ens puguin durar, pues, vale? Si no diguem tota la vida, pues, el màxim de temps fins que al final pues, la tecnologia pues, decida funcionar. Vale? Un exemple podria ser, pensant en el nostre país, pues, vale? L'exemple d'energia més fàcil del que podem obtenir per funcionar pues, seria l'ús de panels solars. Això que tenim aquí, vale, són alguns exemples de sensors i actuadors. Realment, els sensors els tenim al nostre voltant a tot arreu. En alguns casos en som més conscients, en alguns altres en som menys. Cada cop, vale, el tema de tenir àrees domòtiques com poden ser oficines o cases és algo que, vale, que cada cop està més en boga i que com a mínim els sistemes d'il·luminació o els sistemes d'aire condicionat i calefacció pues cada cop estan més automatitzats sobretot per això, no? Per aconseguir aquesta eficiència energètica que tant ens fa falta. Després tenim, pensant en un usuari, pues al final no? Podem pensar en això, no? Aquestes pulseres que portem, que al final el que porten dintre són diferents sensors, vale? Físics, i el que fan és agafar informació, processar informació i després al final pues, tenim les dades sobre, per exemple, pues, com ens hem mut o els passos que hem fet. A nivell de casa, vale? Però això és un exemple, però és un exemple de màquina. Al final les màquines cada cop també estan més automatitzades i tenen sensòrica a dintre, de manera que són capaces de veure, pues, en aquest cas del forn, l'estat del menjar, però la idea és que pots saber l'estat dels equips, pots preveure fins i tot pues, si aquests equips s'espatllen o no s'espatllen i a partir d'allà pues, vale, la idea és poder pues, resoldre els problemes abans que aquests problemes passin. O a l'altra banda, el que teniu, pues, per exemple, pues, uns sensors de soroll, que el que ens permeten és saber pues, l'estat de soroll pues, al carrer. I aquesta gràfica d'aquí, vale, no us vull entrar en gaire en detall, vale, però una mica sí que vull incidir en que
la tendència, vale, a nivell d'aquests sensors, vale, i la tendència és en pujada, que de cop entendrem més elements connectats, però a part tindrem elements que cada cop podran fer més coses. Vale? Llavors, les tendències del 22 cap endavant, vale, que és que tindrem sensors cada cop més intel·ligents. L'altre tema en el que, vale, que s'està aconseguint fer és els sensors que siguin eficients a nivell, és a dir, que cada cop consumeixin menys o que puguem fer pues, això, no? que puguin fins i tot, ja hi ha dispositius al mercat que no tenen bateries i que poden funcionar sense bateries. Hi ha un tema també que el que és interessant, que són el que serien els sensors virtuals o soft, que al final són uns tipus de dispositius que a partir de certes, vale? A partir de certes dades físiques que es poden obtenir, per exemple, imaginem, no? Tenim informació sobre la temperatura, informació sobre el soroll o informació sobre la pol·lució, pues a partir de tota aquesta informació, pues els sensors són capaços de generar una, vale? De tenir una certa idea a nivell ambiental, pues l'estat d'alguna cosa, no, del carrer o d'una sala. Pues traient més informació que la que treurien pues, només un sensor junt. Vale? I això està molt lligat també amb el tema de la fusió de sensors. Vale? Una mica cap a la que anem és a dispositius que tenen molts sensors i que, juntant les dades de molts sensors, pues, podem tenir una informació molt més rica i que ens aporti molt més a nivell de, vale? A nivell d'aplicacions. Vale? I després el que s'està investigant també molt i cada cop surt també són els biosensors, com per exemple poden ser sensors de glucòmetres. Vale? Això perquè tingueu una idea cap on es va. Llavors, a nivell de la xarxa d'agregació, que és el que es deia, que també és important, no? Com enviem aquesta informació. Bueno, això aquí, les coses esdevenen una mica més complexes. No us parlaré de totes les tecnologies. El que sí que vull que us quedeu, vale, és amb la idea. Si veieu aquesta gràfica d'aquí, doncs això són algunes i no estan totes les tecnologies que sobretot estan lligades a l'internet de les coses. Per exemple, aquí veieu el 15.4 o el Zigbee, que és una tecnologia que sobretot s'utilitza pues, per comunicar coses que no estan en un abast molt gran i s'han utilitzat i segueixen utilitzant sobretot en entorns domòtics, no? En entorns d'oficines, en entorns de llocs on pots tenir molts dispositius connectats a prop d'ells. Hi ha unes altres tecnologies, vale, que d'aquestes sí que us parlaré una mica més, que són Narrowband IoT i LoRa, que el que ens permeten és connectar coses que estan una mica més lluny. Llavors, la qüestió és que hi ha un equilibri entre la quantitat de dades que podem enviar i el lluny que podem enviar la informació. Llavors, no hi ha una xarxa ideal que funcioni en tots els casos. Si que no està dibuixat, li poséssim el que consumeix cadascuna de les xarxes, doncs tindríem una altra variable més. El que hem de fer és que em seguiu escoltant, perquè veig que posa aquí que tinc una connexió inestable. Em sentiu, Jordi, per assegurar? Sí, en algun moment se n'ha anat, però ara et sentim bé. Vale, però més o menys em seguiu, vale, perfecte. Sí. Vale? Vale, molt bé. Vale, ja veig aquí el que sí que m'he sentit, perfecte. Realment, al final, per cada cosa, diguem que tindrem una tecnologia que serà la més adient. Si pensem en un entorn de ciutats, per exemple, per posar-vos un exemple en el que tenim diverses opcions a utilitzar. Una idea és podem fer servir la Wi-Fi, que és una xarxa corporativa per intentar aprofitar infraestructura. No? Si ja tenim infraestructura Wi-Fi, podem tenir sensors, que ja hem vist que n'hi havia uns quants que tenen Wi-Fi i podem connectar-ho tot i d'aquesta manera pues, és una manera més fàcil de connectar tota la informació. El que passa és que en Wi-Fi pues, els sensors segurament no podran durar molts anys, sinó que igual duraran mesos. Què podem tenir també? Pues, una de les opcions més pràctiques, perquè sobretot el tema de la infraestructura té un problema inherent, no? O algú que s'ha de resoldre, que és aquesta infraestructura s'ha de muntar i aquesta infraestructura s'ha de mantenir. Llavors, la infraestructura té un cert cost. Llavors, una solució per a les que es tendeix, sobretot en el tema d'IoT, és utilitzar pues, xarxes d'operadors, no, cel·lulars, que al final et posen l'infraestructura i tu únicament pues, el que fas és posar a l'equip que es connecta a aquesta infraestructura sense haver de fer el manteniment d'aquesta infraestructura.
Llavors, a nivell de xarxes, vale, recordeu que al principi us deia, hi ha unes xarxes que són les low power one, vale, que aquestes creixeran molt i són molt interessants en la part d'IoT. Bueno, pues, d'aquestes xarxes low power one, que ara us explicaré una mica més a part que serveixen, tenim dos tipus, no? Tenim unes d'elles en vale, xarxes cel·lulars i que, vale, que estan lligades també amb el 5G, i després tenim unes xarxes que no tenen un operador al darrere. Vale? I són xarxes que, en el fons, pues, es podria muntar una pròpia infraestructura en alguns casos, o com a mínim no tenen una necessitat de pagar una connectivitat o una SIM per cada dispositiu. Vale? I després, en molts casos, el que s'intenta fer perquè al final... sobretot evitar, intentar maximitzar el temps en els que els dispositius poden funcionar i fer que les bateries durin el màxim possible i, a més, i al mateix temps, pues, aconseguir que tot estigui una tata a vegades, el que es tendeix és a fer xarxes híbrides. Una xarxa híbrida, per exemple, què vol dir? Bueno, pues, si nosaltres tenim uns dispositius que vale? I ara pensant en un entorn d'oficina, si tenim uns dispositius que estan desplegats en una oficina, entre ells poden xerrar, vale? Poden xerrar amb una tecnologia, pues, pensada de baix consum, com podia ser aquesta 15.4 o el Bluetooth Low Energy que us estava comentant, i després, pues, podem tenir un gateway, i aquest gateway el que fa és, pues, connectar-se, per exemple, amb un d'accés Wi-Fi, i a partir d'allà, pues, podem fer que unes oficines es connectin amb les altres amb Wi-Fi i després, pues, amb Ethernet. D'aquesta manera, pues, què fem? Pues, intentem utilitzar la tecnologia que és més convenient en cadascú dels casos. Vale? Sobretot el que vull que veieu és que la cosa no és fàcil, s'han de prendre decisions a l'hora de connectar les coses. I aquestes xarxes low power one que us comentava, per què han sorgit i per què són i seguiran sent interessants en els propers anys? Bueno, pues, respon una mica a les necessitats que hi ha de connexió de dispositius. Els dispositius IoT, vale? Quan parlem d'IoT, en alguns casos sí que és veritat que podem enviar vídeo, podem enviar imatges, vale? Perquè podem connectar càmeres, però no és el cas comú de l'IoT. El cas comú de l'IoT és enviar poquetes dades. Però què necessitem? Volem enviar poquetes dades, però volem, per exemple, que tinguem un abast de quilòmetres. Vale? I això pensant, vale? Si ens anem, per exemple, a pensar en monitoratge bestiar, al final el que volem és que si el bestiar està esparcit per una àrea de molts quilòmetres, pues, volem que puguem enviar la informació sense problemes. Volem una solució que sigui de molt baix cost, perquè volem tenir molts dispositius. Volem que un consum, vale, sigui molt baix. Vale? I aquí parlem de necessitats de bateries que durin més de 10 anys. Vale? I això és algú bastant, bastant difícil d'aconseguir, sobretot en les tecnologies prèvies a low power one. I volem connectar molts dispositius. Vale? Llavors, tot això, vale, i afegint també que es pot fer localització, pues, això ens ho permeten aquest tipus de xarxes. Vale. Quina és la limitació? Pues, el que es deia, la quantitat de dades que es poden enviar, la capacitat, és a dir, la velocitat amb la que enviem dades, vale, està pensada per IoT. Normalment les capacitats són de kilobits, no ens anem als megabits, vale, i són poquets kilobits. O sigui, realment és per enviar, pues, poques dades i les dades que siguin necessàries. Vale? No és per dedicar-se a enviar vídeo de tota l'estona. I també tenen una certa limitació a nivell de direccionalitat. Llavors, perquè ho sonin, vale, a nivell de tecnologies, les més destacables són les que hi ha aquí. Les que tenen una banda que és no llicenciada, que seria Sigfox, vale, que ara que ja no es diu Sigfox, ara l'han adquirida, que aquesta és una tecnologia que es parteix d'una infraestructura i el dispositiu s'hi connecta. Les SES LoRa, que poden ser molt, molt interessants, per exemple, per connexions municipals, vale, per exemple, pues, això, pensant en connectar molts dels serveis que puguin haver a nivell d'un municipi o per connectar escoles o coses així. El que ens permet la xarxa és facilitar un desplegament d'una infraestructura pròpia i d'uns dispositius sensors i tot això, pues, tenir-ho connectat. I després, per l'altra banda, pues, tenim el que és la banda llicenciada i aquí tindríem Narrowband IoT i LTM, vale? Que són dues tecnologies. Low Power One, que a part, pues, diguem que aniran evolucionant i estan contemplades dintre del que seria el 5G també. Vale? Aquí, el que tenen aquestes tecnologies, bueno, per una banda és el tema de que la infraestructura, pues, no s'ha de posar, però a part, a nivell de direccionalitat, milloren una mica més vale? Les capacitats de les altres dues tecnologies. Vale?
A nivell de plataformes, vale? Realment a nivell d'IoT, depenent de si hem parlat de gateways, hem parlat de sensors, tenim moltes plataformes diferents. El que us vull que us quedeu, que per exemple, amb una cosa tan petita com això que tinc, vale? que de fet és això que veieu aquí, pot ser un dispositiu sensor, té una càmera i realment pues, al final és algo que ens permetria pues, gravar imatges o fer, per exemple, una aplicació que ens permeti saber pues, si hi ha persones en una sala o no hi ha persones en una sala. Vale? O arribar a reconèixer per visió diferents tipus d'objectes que els hi posem. Vale? En una cosa realment molt i molt petita. Perquè tot això xerri entre ells, vale? Hi ha un tema d'aquests protocols, aquests llenguatges amb els que es parlen i un grup de protocols de comunicació que en general acostumen, bueno, a alguns que són particulars per a aquests tipus de dispositius, sobretot pues, això, no? per fer-los més efectius a l'hora de, quan hem d'enviar poqueta informació, pues, aprofitar el màxim possible a poder enviar la màxima informació i minimitzar pues, aquesta informació inútil. No us comentaré molta cosa, però sí que, vale, vull que us soni també, per si algú ha sentit, pues, el 2022 va sortir el Matter, que diguem que és una evolució per la interconnexió de les coses, sobretot pues, això, no? Especialment s'ha començat a enfocar en entorns en el que serien les smartphones o en entorns domòtics o en entorns d'oficines. Vale? Llavors, s'espera que això el que faciliti és la interconnectivitat entre diferents equips i sobretot entre equips de diferents fabricants. Vale? I aquí ja per acabar, vale? a nivell de comentari, ja no entrarem dintre de les plataformes de gestió i visualització, però que el que es deia abans, o sigui, tenim moltes dades. Llavors, aquestes dades, al final, li hem de treure un profit. Una manera de treure un profit és agafar les dades, tenir el que s'ha fet fins ara és, no? Tenir en el cloud una sèrie de plataformes, vale? Aquí teniu alguns noms que són alguns exemples d'ells, però n'hi ha molt més, que el que ens permeten és filtrar aquestes dades, enriquir-les i a partir d'allà pues, deduir coses. Són plataformes que també ens permeten pues, visualitzar el que està passant o inclús pues, el que ens defineixen és donar certs permisos perquè hi hagi algun tipus de gent que pugui veure unes dades i l'altra gent pues, pugui veure les altres. I el que ens permeten també pues, és definir certes lògiques entre diferents dispositius i pues, tenir el control de tant els sensors com el sensor pues, automàtic, podríem dir, pues, en això, no? d'un edifici o d'una sala. Vale? I això és, diguem, que és la part de dalt aquesta que us comentava de tota l'arquitectura. El Sentilo, vale? és una d'aquestes plataformes que ens permet pues, enviar dades adquirides. El Sentilo, vale? Us el vull comentar perquè inicialment el va promoure per l'Ajuntament de Barcelona. Vale? Realment, si aneu a la pàgina de Sentilo que teniu aquí dalt, veureu algun dels sensors que hi ha posats i el que es va pensar és per això, no? Per gestionar i visualitzar expressament dades de sensors i d'actuadors. Aquesta plataforma va ser optada per la Diputació de Barcelona i realment pues, vale, el que veieu el dibuix de baix, pues, cada cop hi ha més això, no? Dispositius o coses connectades que estan enviant la seva informació i on es pot veure la informació a nivell de la plataforma. Què té d'interessant? Bueno, pues, una plataforma open source, que vol dir que qualsevol podria desplegar un servidor i a partir d'allà pues, pot afegir nous dispositius o proveïdors. I a més, pues, això, no? Permet tenir unes certes gràfiques amb les que es pot veure l'evolució de diferents tipus de sensors. Són una mica simples, però bueno, sí que ens permet tenir una primera idea del que està passant. Vale? I aquí, això ja us havia comentat, de poc us comentaré gaire, però en el tema d'intel·ligència. Vale? Sobretot us sense dir que cada cop els sensors poden ser més intel·ligents. Per què interessa això? Bueno, pues que si fem una decisió en el nivell del sensor, el que fem és que no haguem d'enviar tantes dades o dades que potser pues, no són útils o no serien necessàries. I a més, el que ens permet és pues, això, no? Tenir el retard més mínim, sobretot a l'hora d'interpretar una dada i actuar. Quina és la pega que pot tenir? Bueno, pues que a nivell de consum, al final hi haurà d'haver-hi un equilibri entre les coses que puguem arribar a fer i el que ens costa pues, enviar la informació o ens costa processar la informació. Vale? Però és una solució que el que ens permet ser és el més ràpid possible. Quines altres estratègies es fan servir? Pues, quan no es pot fer aquesta intel·ligència a nivell de sensor i el que s'ha fet fins ara és que hi ha un element, que és el foc o l'edge, vale? Que no sé si us sonarà, en el que en allà diguem que tenim aquest element intermig o a l'accés
extrem de la xarxa de sensors, que és el que fa les actuacions. Llavors, aquí el retard també fem que sigui una mica més, més petit, que ho haguéssim de processar tot a nivell global. I també el que ens permet és posar una, no, com un punt de seguretat en el que fem, separem una mica la xarxa de sensors amb la, amb la, amb la resta de la, amb la resta de la xarxa. I el que permet és que, com té idea del que està passant amb diferents tipus de sensors que hi ha en una zona, doncs ens permet prendre unes decisions locals o zonals, doncs potser millors de les que podria fer un sensor que pren decisions, doncs, només del seu punt. Vale? I després, doncs, el que s'ha utilitzat, doncs, vale, inicialment, i se segueix utilitzant molt, és aquestes decisions a nivell de cloud, en què tot s'envia al cloud, a partir d'allà s'analitza tot i a partir d'allà es prenen les decisions. El problema que té és que és això, o sigui, s'ha d'enviar tot allà, a part que has d'enviar molta informació, doncs el retard és molt major. Vale. Pues amb això acabaríem la presentació. Vale. Crec que al final més o menys m'he ajustat al temps. No sé si teniu preguntes, espero que sí, i entonces ara podem aprofitar a contestar algunes. Molt bé, moltes gràcies, Marisa, per la presentació i introduir-nos a la tecnologia IoT, explicant-ho més de forma senzilla, algú que tècnicament doncs, també té la seva complexitat, no? Tot el que hi ha darrere. Ara, com deia la Marisa, tenim uns minutets reservats també per si hi ha alguna pregunta. La podeu anar formulant en el xat de preguntes i respostes que ofereix el Zoom i la Marisa doncs, intentarà donar resposta. Aprofiteu, no?, que tenim una doctora i una directora experta en aquest tipus de tecnologia, així que ara és el moment. Bueno, si no hi ha preguntes, assumiré que tot ha estat molt clar. Bueno, crec que hi ha una pregunta, no? El Matter, de quin protocol ha evolucionat? El Matter, vale, podríem dir que està molt inspirat en, i de fet ha estat promogut per la gent que tenia el SIGPI. Vale? Llavors, al final, una mica el que intenta és resoldre els problemes que es van trobar amb el SIGPI i a partir d'allà millorar-ho. A veure... A bote pronto y rápido los sensores presentados, ¿cuál sería el más interesante para monitorizar el ganado? ¿Dónde se encuentra? Para monitorizar ganado, hay diferentes empresas que tienen, ¿vale? Pero por lo que yo sé, tienen diferentes tipos de collares o sensores que se conectan en el ganado, en las patas o usualmente creo que suele ser en el cuello como tipo de collar y que llegan a monitorizar pues desde por dónde se mueve el ganado para asegurar que si se pierde alguno y a temas incluso pues a partir del movimiento de este ganado de llegar a deducir si por ejemplo pues puede, ¿vale?, puede haber algún animal que esté enfermo o no. A nivel de tecnología, lo que se suele utilizar son tecnologías de estas de largo alcance que os comentaba, ¿vale? No todas las soluciones que hay utilizan la misma tecnología, pero utilizan tecnologías celulares o de largo alcance. Y lo que digo, hay varias empresas algunas incluso a nivel catalán que están trabajando en ello. ¿Vale? Que si luego queréis, os podemos pasar algún detalle. Y en el tema de los árboles para detectar incendios, esto. ¿Vale? Sí que no tengo tanto conocimiento, pero sí que hay algunos sensores también, sobre todo lo que hay sensores que hacen una detección de llama, ¿vale? Y a partir de ahí y se puede dar un preaviso, ¿vale? Sobre todo muchos casos es prevención. El problema de los el tema de los incendios es sobre todo el tema de las baterías. Y a ver. Para la gestión de flujos de personas en los mercados municipales no sedentarios, ¿qué tipos de sensores y tecnologías recomendarías? Això em podries explicar una mica més la... No sé si et pots connectar i m'expliques una mica més la pregunta, Josep? No, Josep, mira de formular de nou la pregunta o... No sé si podrà contestar. No, bueno, no sé si teniu la veu una... També que diu que sí, que ara estàs...
Val, però entenc que és això. Jo per el que l'entenc és el que parlem són mercats municipals que no es mouen, és a dir, que són fixes. A partir d'allà, val, hi hauria diverses tecnologies. Aquí sí que podem pensar en connectar, per exemple, sensors que per exemple, es pots posar a nivell de les portes i pots saber pues, si les persones entren o què és el que fan. I després, a nivell d'algunes tecnologies ràdios, es podria fins i tot arribar a saber la mobilitat. Vale? Una altra opció és això, sensors basats en càmeres, que el que facin és captar informació i processar de forma local aquesta informació per deduir si per on van les persones. A veure... Del tema de blockchain sí que no explic molt, vale? no es pot dir molta cosa perquè no soc molt experta, però aquí en el que es comentava a nivell de IoT, al final el que estan lligats són els conceptes, és a dir, podries fer servir qualsevol tipus de xarxa que es volgués. Ah, vale, i els mercats setmanals, vale, sí, exactament, l'havia llegit al revés, vale? Pensava que eren els sedentaris. En els mercats que es fan setmanalment, aquí igual el que s'hauria de pensar és una solució que la part de la sensòrica la col·loquis quan tens el tema del mercat, o és això, o sensors que durin bastant de temps amb bateries i que els activis depenent de si saps que tens el mercat o no el tens. Vale? Normalment aquests mercats són al carrer, doncs es podien tenir diferents sensors que estan localitzats en aquests jocs i actuar sobre ells doncs, quan faci falta. Vale? Però els sensors podien ser els mateixos que comentaven en l'altre cas. Molt bé. No sé si hi ha alguna pregunta més. No sé si m'he deixat alguna cosa. Sí, ho has contestat tot, Marisa. Vale. Sí, que molt bé. Val, si no hi ha cap pregunta més, doncs deixaríem aquí aquesta primera part de la sessió. Agrair a la Marisa també doncs, aquesta ponència una vegada més. Ja. I res, ara, si us sembla, farem una petita pausa de 10 minuts. Molt bon dia de nou. Continuem amb aquesta sessió d'avui d'aproximació tecnològica a la Internet de les Coses dins d'aquest curs seminari d'IoT de l'Escola de l'Administració Pública. Hem fet aquesta primera part amb la Marisa, no?, per conèixer una mica la tecnologia IoT, no?, la part més tècnica de la tecnologia, els orígens, no? I ara anem a la segona part de la ponència d'avui. Ja, en aquest cas, per parlar de quins són els principals desafiaments, reptes i oportunitats de l'Internet de les Coses orientat a l'administració pública, no? Aquesta ponència anirà a càrrec del senyor Josep Baradells, que és director de la Fundació IDOSCAT i catedràtic professor del Departament d'Enginyeria Telemàtica de l'UPC. Per tant, Josep, disposaràs d'això d'uns 45 minuts per fer la teva ponència. Farem el mateix procediment. Si teniu preguntes, doncs, podeu fer a través del xat i quan el Josep acabi, doncs, obrim el debat. Endavant, Josep, quan vulguis. Vale, sentiu un pitu? No. No, vale, estupendo, perquè hi ha aquí un cotxe que està fent maniobres d'aquests i estic sentint el pitu més que en mi mateix. Bueno, em sentiu bé i esteu veient la presentació, vale? Correcte. Sí, no? Endavant, sí. Bueno, pues res, com ha dit el Jordi, us explicaré una mica en quina situació estem d'aplicar la tecnologia. Veurem una mica uns exemples que ens poden, bueno, perquè veiem el ventall de coses que podem fer, però evidentment en podem fer moltes més. I després, un tema que són els reptes, les coses que potser ens veurem afectats o els problemes que haurem de superar per aplicar alguna d'aquestes tecnologies. Molts d'aquests reptes no són tecnològics, són moltes vegades són legals, són burocràtics. Vale? Però de totes maneres, com l'administració d'alguna forma pues, se suposa que ha de ser un exemple d'aplicació, pues, serem conscients amb això. Vale?
Bueno, a veure, nosaltres quan parlem d'Internet de les coses, moltes vegades pensem que hi ha un dispositiu, vale? Que és, en aquest cas, vale? Imagineu-vos, tenim un objecte que és, per exemple, una casa, vale? I nosaltres volem, doncs, d'alguna forma, supervisar, monitoritzar, veure què passa en aquesta casa. Aquest és el nostre objecte. Vale? Llavors, bàsicament, el que farem és, li col·locarem en aquest objecte i nosaltres el volem observar, vale? Vale? I el que farem és col·locar una sèrie de dispositius que són sensors, que bàsicament agafen paràmetres físics, coses que passin, i les traduirem en algo que d'alguna forma sigui digital. Vale? I això serà la part de captació d'informació. Però una cosa que també és tan important que moltes vegades potser no la tenim en compte és l'actuació. És a dir, nosaltres recollim aquestes dades i volem fer alguna cosa amb aquestes dades i volem interactuar sobre el problema que tinguem. En aquesta casa, per exemple, imagineu-vos que tenim doncs, un sistema que té la casa té un enllumenat i nosaltres volem censar quan és necessari encendre l'enllumenat i volem, per exemple, que aquest enllumenat s'obri, pot ser automàticament o sota la nostra voluntat. Val? Això seria la idea bàsica, però la Internet de les coses permet molt més que això. Però permet molt més que això amb altres coses. És a dir, nosaltres el que podem fer és, en base a aquests sensors, podem construir una rèplica digital d'aquest objecte. Val? Aquesta rèplica digital doncs, podrà reproduir aquelles coses que els sensors aportin informació. Podrem saber, per exemple, la temperatura, les condicions d'humitat, el tant per cent d'ocupació d'aquesta casa, si les llums estan enceses o estan apagades, quines habitacions estan ocupades. Això seria el nostre, d'alguna forma, el nostre objecte digital. Aquest objecte digital, el bo és que pot ser accedit de forma local, val? Però el interessant és que nosaltres el comuniquem i aquestes dades, aquest objecte, les puguem tindre una rèplica d'aquestes dades, el que anomenem normalment en el núvol, a alguna altra plataforma. Per què? Bueno, perquè d'alguna forma nosaltres, si guardem aquestes dades de l'estat d'aquesta, en aquest cas d'aquesta casa, no només en el moment actual, sinó que podem anar guardant rèpliques al llarg del temps d'aquest estat, podem tindre una seqüència temporal, val? Podem veure el present i podem veure el passat. I això ens dona una eina més, és a dir, ens dona capacitat d'analitzar tendències i a partir d'aquestes tendències prendre accions. És a dir, les accions no tenen per què ser preses per un estat actual, sinó les accions poden ser preses per una tendència. I això és un pas important que ens permet el fet de poder guardar aquestes informacions. Val? Una altra cosa que és interessant, vale, és que nosaltres amb això, en aquest núvol, podem tindre aquest objecte virtual. I una cosa que avui en dia està bastant de moda, que es parla bastant, és el que s'anomena el bessó digital, el digital twin o el gemelo digital, que és la idea és tindre una rèplica d'algú, per exemple, en aquest cas d'una casa, o podria ser d'una carretera, o podria ser, jo què sé, d'uns aparcaments, i veure no només quin és l'estat actual, poder preveure quina és l'evolució en base als històries que tenim i, a més, ens dona l'oportunitat de poder jugar. És a dir, què passarà si passa això? És a dir, nosaltres podem introduir dades artificials que no siguin i podríem avançar-nos amb l'extrapolació, podríem veure què passarà si això es produeix, amb la qual podem fer inclús mesures, d'alguna forma, preventives i polítiques que poden d'alguna forma seguir-se en el cas d'alguna cosa passi. Imagineu-vos que teniu una possible desgràcia, una emergència, i no sabeu què heu de fer, per exemple, per atendre aquesta emergència. Bueno, doncs si tenim un model del sistema com es comporta, podem anar canviant les entrades, podem veure com són les sortides i d'aquest estudi podem veure quina és la millor forma d'actuar, vale? La millor configuració del nostre dispositiu, perquè aquesta incidència d'alguna forma tingui el mínim impacte. Val? I això, val, es pot fer de forma remota. És a dir, l'objecte físic només té interacció física, l'objecte virtual té una interacció remota que pot ser pues, feta des de qualsevol lloc. Això, tal com ho he posat aquí, sembla una cosa molt interessant. De fet, és molt interessant, però una mica això sortirà en els reptes. Hem d'anar en compte, perquè això voldrà dir que si tu tens una casa i qui tingui la clau pot entrar.
quan tu d'alguna forma aquesta casa la poses en el núvol i dones accés remot, doncs, qui pugui accedir de forma remota doncs, podrà manipular l'estat d'aquesta casa. I això d'alguna forma doncs, dona peu a que abans la persona que volia fer alguna manifeta tenia que fer físicament en el lloc i ara es poden fer manifetes doncs, d'alguna forma des de qualsevol punt que estigui connectat a internet, sempre que la nostra clau digital, la que dona accés a aquesta representació i aquesta capacitat de manipulació remota, doncs, no estigui prou securitzada. És a dir, la seguretat és un punt important, ¿vale? que és com la seguretat física, però trasladada al sector digital. ¿Vale? Bueno, coses que hem de tindre en compte. Això ens pot semblar, jo penso que és una idea molt potent, pot ser molt interessant, però hi ha coses que hem de considerar i moltes vegades desmitificar i moltes vegades s'han muntat sistemes, per exemple, d'aquests d'IoT, que semblaven molt interessants, però no s'ha avaluat tot el que es necessita. Per exemple, un sistema de monitorizatge, per exemple, d'informació sobre places d'aparcament disponibles. ¿Vale? Imagineu-vos, ¿vale?, que teniu un, ¿vale?, i voleu tenir unes places d'aparcament i tu, en funció d'aquesta informació, fixeu-vos aquest display, li dona informació a l'usuari, al senyor que va conduint, sobre on té que anar i quines places d'aparcament té. Imagineu-vos que aquest sistema el col·loquem, no és un pàrquing subterrani, sinó que és un carrer on han col·locat uns sensors d'aparcament. ¿Vale? Aquests sensors d'aparcament són capaços de veure si hi ha un cotxe aparcat o no. I aquesta informació que traiem és del total de places, quines places estan disponibles. ¿Vale? Això podria ser interessant perquè permet doncs, que la gent no estigui donant voltes buscant aparcament, sinó que d'alguna forma vagi directament a una zona que hi ha més aparcament i que pot ser també convenient per ell, per arribar al seu destí. ¿Vale? Bueno, si volem fer aquesta solució, per exemple, a data d'avui, no és estrictament necessari, però és una de les situacions normals, li hem de posar un dispositiu de connectivitat. Per exemple, si volguessin col·locar un dispositiu cel·lular, ¿vale?, perquè aquest dispositiu es pogués connectar, hem de comptar que hem de pagar una quota de connectivitat a l'operador que ens ofereix el servei. Avui en dia, aquestes quotes per aquest tipus d'aplicacions doncs pot estar al redor de 5-10 euros l'any. ¿Vale? 5 euros amb compres massives, 10 euros inclús menys. ¿Vale? Per tant, això ja sabem que és un recurrent, és a dir, no només és instal·lar-ho, sinó que d'alguna forma això ens generarà una despesa recurrent. ¿Vale? Una altra cosa que és important és que aquests dispositius, per exemple, molts d'ells van amb bateries. La bateria té una duració, li podem posar panells solars, però evidentment en aquest cas no és factible posar un panell solar o un dispositiu que estigui en el terra i que un cotxe estigui a sobre, és a dir, això hem de ser conscients. I, per tant, bueno, alguns d'aquests dispositius diuen que les bateries duren 10 anys. Bueno, anem a suposar que som realistes i les bateries duren 5 anys. Això vol dir que també tenim una altra recurrent. Vol dir que, de forma recurrent, tindrem que anar canviant bateries. I això, pues, evidentment, si jo tinc 1.000 places d'aparcament, pues, les bateries em duren 5 anys, pues, probablement hauré de canviar 200 bateries a l'any. I això també és una despesa que hem de considerar, a part de l'impacte ecològic que pot tindre pues, aquestes bateries que perquè durin 5 anys no són bateries recarregables. ¿Vale? I una altra cosa que és important, ¿vale?, és que clar, que aquestes, per col·locar aquest sensor s'ha de fer un forat en el terra. I això és una despesa important. ¿Vale? Per tant, el sensor pot ser molt barat, és a dir, podem trobar dispositius que costin pues, potser menys de 50 euros tot l'equip, ¿vale?, però després resulta que hem d'intervenir a la via pública i hem de fer un forat i moltes vegades això pues, pot representar un cost més important que tota aquesta instal·lació. Per exemple, els sensors d'aparcament normalment algunes vegades es posen al terra, inclús es poden reasfaltar a sobre, però clar, hem de tenir en compte que quan es reasfalten, ¿vale?, pues, d'alguna forma el sensor deixa de funcionar, per tant, pues, periòdicament probablement haurem de fer aquesta instal·lació. ¿Vale? Bueno, una altra cosa que és important també és que cada vegada tenim dispositius més complexes, amb capacitat de fer més coses a un preu més econòmic. ¿Vale? Aquí us poso un exemple d'algo que pot semblar, bueno, a mi almenys em semblaria una mica sorprenent. Això són, el que veieu aquí són dos llums que estan connectades, estan controlades per aquesta capsa negra
i veieu que hi ha dues capses negres, cada una d'elles controla una llum, aquestes llums estan enceses, fixeu-vos que tenen un puntet vermell, un LED vermell, que vol dir que estan enceses. ¿Vale? Aquestes capses són capaces d'entendre una persona parlant donant ordres. Algú podria dir, bueno, això no és cap novetat, perquè jo tinc una Alexa o tinc un Google a casa que li dic, Alexa, obre el llum i m'obre el llum. No, això és un sistema que és autònom, és a dir, això no està connectat a internet. Això és capaç d'entendre la veu sense necessitat de que la teva veu se'n vagi als senyors d'Amazon perquè analitzin el que has dit. És a dir, és una solució local. Val? De forma que jo dic, bueno, en vez de dir Alexa, dic Simón, ¿vale? Fixeu-vos que bueno, s'ha encès la llumeta verda, vol dir que han reconegut que els han dit la paraula d'activació. Jo dic passadís, corredor, bueno, això està entrenat per funcionar en anglès, ¿vale? I fixeu-vos que bueno, un d'ells està associada en aquesta posició i, per tant, fixeu-vos que s'encén la llum blava, vol dir que bueno, sap que l'ordre que vingui a continuació serà per ell, i li dic off, vol dir que s'apagui, i a continuació pues, la llum s'apaga. Fixeu-vos que la llum vermella també s'ha apagat, vol dir que està apagat, i com a, doncs, això que heu vist, vale, està implementat amb un sistema que és com aquest. Això és un sistema que val uns 30 euros. Això que veieu aquí, que estic encerclant, això és un micròfon. I això que hi ha aquí doncs és el dispositiu que fa tota aquesta intel·ligència artificial i que, a més, és capaç de comunicar-se. Això, si a més de comprar-ho com un mòdul, ho comprem amb aquests dos integrats, doncs per 10 euros tenim la solució feta. És a dir, que avui en dia tenim capacitat de processar senyals complexes com la veu, capacitat de poder inferir coses localment sense necessitat de fer servir la xarxa, vale? I que cada vegada podem fer més coses amb això, i una mica depèn de la imaginació les que puguem fer. Vale? Bueno, ja tenim una mica el marc. Ara anem a posar uns exemples de les coses que podríem fer, vale? Possibilitats. Per exemple, en temes de salut, avui en dia es pot monitoritzar molt, molt fàcilment a malalts que necessitin d'alguna forma una monitorització contínua i constant. En aquest cas, bueno, li podem posar un dispositiu que d'alguna forma mesura els nivells de glucosa i a través de connexions inalàmbriques podem tindre un control continu del nivell de glucosa. Això és algo que abans era molt, abans tenies que punxar, tenies que treure una mostra. Avui en dia es pot fer una monitorització contínua, val? I d'alguna forma molt més fàcil. Per qui diu la monitorització d'aquest paràmetre, doncs, molts altres paràmetres es poden monitoritzar portant dispositius que d'alguna forma poden estar associats a, com en aquest cas, a terminals específics, o poden estar associats a terminal mòbil, i aquest terminal mòbil té connectivitat amb el metge o amb el centre hospitalari, amb el centre de salut, amb el qual podem d'alguna forma derivar molta gent cap a casa i tindre aquestes persones d'alguna forma doncs, monitoritzades, que des del punt de vista de costos de costos d'atenció al pacient poden ser molt interessants. Vale? Un altre àmbit, per exemple, interessant és la prevenció d'emergències. Vale? Això és una foto d'un tsunami, però bueno, nosaltres no tindrem tsunamis, però tenim coses més. Per exemple, tenim les rieres que de tant en tant doncs, hi ha pluges fortes i baixen i arramben amb tots els cotxes que tenim aparcats. Bueno, doncs un sistema que, per exemple, permeti monitoritzar el nivell de la riera uns quants quilòmetres abans d'arribar a la ciutat i a partir d'aquí, veient el flux d'aigua, la presència d'aigua i veient la velocitat i el volum d'aigua, poder donar alguna alerta que permeti, doncs, per exemple, doncs, com a mínim no passar per la riera o treure les coses que molestin, això podria ser una cosa que és d'alguna forma és factible, vale? I ens permet evitar aquests problemes. Vale? Una altra cosa que també és important, és a dir, tenim molta obra pública, molta obra pública d'aquesta que moltes vegades ja comença a ser vella i algunes vegades aquesta obra pública col·lapsa, és a dir, el ciment es fa malbé, hi ha errors en el disseny i de tant en tant doncs, tenim desgràcies que, com per exemple en aquest cas, doncs un pont que no és que sigui vell, que és la Mar de Nou, doncs va col·lapsar en un país que d'alguna forma pensem que tenen, bueno, que no tenen problemes de manteniment, com Taiwan. Bueno, actualment tenim sensors que poden col·locar-se en aquestes infraestructures, al voran de les carreteres per detectar, per exemple, si hi ha esllavissaments,
a pantans, a ponts, que d'alguna forma monitoritzin pues, el possible moviment, les vibracions, vale? I analitzant com, per exemple, les vibracions varien al llarg del temps, vale? Pues es poden d'alguna forma preveure que la possibilitat que hi hagi algun tipus de desgràcia, és a dir, una espècie de manteniment preventiu de totes les infraestructures. Això és una cosa que, no, que, bueno, que és totalment factible. Una altra cosa, bueno, aquesta foto que he posat aquí és una foto una mica, bueno, quasi còmica, vale? Però bueno, era per parlar, en aquest cas, bueno, fixeu-vos que estan regant un arbre que hem plantat i a més està plovent. Vale? Bueno, la primera cosa seria, evidentment, per estalviar aigua, pues, podem mapejar, per exemple, sistemes de regadiu en sistemes de detecció d'humitat del terra o sistemes, per exemple, que permetin estar enllaçats amb les previsions meteorològiques, de forma que, per exemple, regui quan realment se sàpiga que no està previst que vagi a ploure i menys quan està plovent. ¿Vale? Això sabem que ara avui en dia tenim un tema d'escassetat d'aigua i, per tant, cada vegada la gestió eficient de l'aigua és una cosa més important. Bueno, tenim sensors que permeten tot això que he dit, això de monitoritzar la humitat del terra, conèixer les previsions meteorològiques i poder fer estimacions de reg i controlar el reg, inclús controlar el reg a nivell de detall, és a dir, podem controlar el reg gota a gota a nivell de cada aspersor, és a dir, no només a nivell d'una parcel·la, sinó podem arribar a controlar el reg a nivell de planta, doncs és una cosa que es pot fer i que té molta justificació. Tot el tema del bestiar. El bestiar, sabem que aquí hi ha formes de bestiar que les vaques es deixen a la muntanya durant l'estiu i després es recullen. Moltes vegades l'animal té algun efecte, no es pot moure, hi ha vaques que, per exemple, tenen que parir i tenen problemes a l'hora de parir i no es poden monitoritzar. Bueno, avui en dia hi ha sistemes que permeten, pues, per exemple, monitoritzar si l'animal es mou o no es mou, on està, inclús es pot detectar, per exemple, pel patró de moviment de l'animal, si, per exemple, pues està parint i si té algun problema a l'hora de parir. Per tant, potser enviar algun veterinari que ajudi a aquest part que pot ser difícil i evitem pues, que hi hagi desgràcies més grosses. ¿Vale? I després això, animals que poden estar perduts, que després pues, potser estan en llocs que després no es poden moure, bueno, o s'han ferits, bueno, tot això d'alguna forma es pot resoldre amb les solucions que tenim avui en dia. ¿Vale? Temes del canvi climàtic. Bueno, ja sabem que estem afectats pel canvi climàtic. Bueno, hi ha formes de monitoritzar, per exemple, quin és l'impacte del canvi climàtic. No només està clar que les pluges canvien, la pluviositat canvia, els nivells d'aigua, les avingudes, hi ha moltes coses que es poden monitoritzar. ¿Vale? I, per tant, podem treure evidències de que hi ha un canvi climàtic i, per tant, aquestes evidències poden ajudar a que, per exemple, pues, es preveguin pues, de forma pues, no intuïtiva, sinó totalment basada en mesures que alguna cosa està passant i que, per tant, alguna cosa hem de fer. Val? Una altra cosa que també és important és el tema de l'eficiència energètica. Tenim molts edificis de l'administració. És interessant que no gastem l'energia necessària. En aquest cas, és una foto, bueno, fixeu-vos que estan totes les llums enceses, no crec que sigui cap administració pública, però fixeu-vos que estan totes les llums enceses i si busqueu, doncs potser trobareu doncs, dos persones que estan doncs, dintre de l'edifici. Busqueu, és una mica com buscar però bueno, el cas és que moltes vegades, si aquí tinguéssim un sistema, per exemple, que pogués apagar llums en funció de l'activitat, ¿vale? De les persones, probablement la majoria de llums que veieu aquí estarien apagades o potser no apagades del tot, potser en un estat de baixa lluminositat que permeti pues, que algú que apareix pues, pugui moure's i a la que detecta, per exemple, que algú està per allà pues, perquè fa soroll, perquè es detecta presència, pues, les llums tornen a la seva lluminositat estàndard i, per tant, pues, bueno, ens estalviem tota aquesta energia. ¿Vale? Una altra cosa és protecció del medi ambient. És a dir, actualment estem, de tant en tant ens passa que hi ha gent que tira pues, algunes substàncies que no estan permeses, per exemple, en els rius. Hi ha substàncies que arriben al mar i moltes vegades no sabem, o moltes vegades, o inclús empreses que tiren gasos que són tòxics
que es detecta la presència del gas, però moltes vegades no se sap d'on ha sortit el gas, d'on ha sortit aquest líquid que ha anat a contaminar. Bueno, si tinguéssim una xarxa d'alguna forma detallada, per exemple, de mesura de certes concentracions de gasos en l'aire, tinguéssim d'alguna forma uns equips que permetin veure com el vent es mou, doncs podríem, a través d'unes mesures que poguéssim fer, arribar a determinar amb molta més precisió d'on ha sortit aquesta fuita o d'on ha sortit aquesta... Amb la qual cosa, bueno, doncs, podríem fer una política sancionadora més correcta, ¿vale? I segurament podríem crear la sensació de que la gent ha de ser curosa amb això, perquè qualsevol cosa que es faci mal feta, doncs, d'alguna forma tenim els medis per poder identificar i trobar d'on ha sortit aquest problema. ¿Vale? El tema del reciclatge. El tema del reciclatge, bueno, tenim estratègies de reciclatge. En alguns llocs el reciclatge està arribant una mica al límit de lo que es pot fer. Estem fent sistemes de reciclatge bastant complexes, que si recollida selectiva d'uns determinats materials. Bueno, podem fer coses. L'exemple que veieu aquí, per exemple, és un contenidor en el qual cada persona doncs té una targeta, ¿vale? I aquesta targeta d'alguna forma identifica la persona, de forma que la persona tira les escombraries, se sap qui les ha tirat, quan les ha tirat. Inclús aquests sistemes, alguns d'ells fan pesat, és a dir, pesen el que tu has tirat, ¿vale? Amb la qual cosa, doncs, bueno, doncs poden fer també, pot servir per fer un control més estricte. Si hi ha algun tipus de compensació per reciclar, doncs tenim el detall de qui està reciclant i amb quines quantitats està reciclant, el qual també permet fer polítiques doncs, d'alguna forma més atractives al ciutadà perquè d'alguna forma participi en aquests programes de reciclatge. ¿Vale? Bueno, això és alguna de les... Un altre tema en el que també és important és la mobilitat, és a dir, sobretot amb carreteres o amb ciutats, doncs moltes vegades tenim congestions i aquestes congestions fa que d'alguna forma perdem més del temps que vulguem a la carretera, provoquem emissions de CO2 que són més importants de les que estrictament serien necessàries i a més estem en situacions, per exemple, en Barcelona estem en situacions diem molt, molt estressants en quant a emissions de gas. Per tant, s'hauria de fer alguna cosa per reduir-ho. Val? Llavors, per reduir, doncs, clar, podem optar per reduir el número de vehicles, podem optar amb vehicles que van amb combustió i promoure l'ús, per exemple, del vehicle elèctric. Però una altra cosa que podem fer és, per exemple, doncs, suggerir al conductor vies que d'alguna forma no tinguin congestió i, per tant, permetin arribar amb menys temps i permetin que d'alguna forma el tràfic es pugui redistribuir. Val? Això que veieu a la pantalla és una pantalla del, val? Que d'alguna forma del una pantalla com la del Google Maps, vale? I que bàsicament veieu que hi ha unes vies que estan d'un color verd, que vol dir que no tenim tràfic, i algunes que estan d'un color més fort, vale? Bueno, aquesta informació, per exemple, actualment doncs, hi ha municipis, vale, que, per exemple, tenen mesuradors de flux a la via pública i tenen idea de quin és el nivell de concentració de tràfic a diferents trams. Aquesta informació l'ofereixen com a open data, és a dir, com a dates, i algunes empreses, com per exemple Google o altres, agafen aquestes dates i d'alguna forma creen un servei, com per exemple donar-li aquesta informació al ciutadà. Vale? Això és una via. Vale? És a dir, l'administració té una capacitat de tindre dades que d'alguna forma correctament usades doncs, poden ajudar doncs, el ciutadà. Algunes vegades la pròpia administració pot donar les dades treballades perquè sigui útil, però moltes vegades hi ha empreses que per donar serveis fan servir aquestes dades, amb la qual cosa és una forma doncs, d'alliberar aquesta responsabilitat de processar la dada a l'administració perquè hi ha algú que la vol fer servir. Per exemple, a Barcelona hi ha una aplicació que dona els temps d'arribada d'autobusos, hi ha l'aplicació municipal i hi ha una aplicació que és de tercers i fan servir tots a l'open data que dona l'Ajuntament. I no et diria jo quina és millor que l'altra. I una altra cosa que també és important, que això, per exemple, ho fan també algunes empreses que donen aquest servei, com per exemple els senyors de Google, és el propi usuari que és usuari de la via pública, es converteix en un generador d'informació de l'Estat. És a dir, moltes vegades aquests colors verds o vermells bàsicament estan generats no només per l'open data que té el municipi, sinó per el que observa
els senyors de Google, per exemple, de com se desplacen els usuaris per una determinada via. Si l'usuari no es desplaça, doncs sospites que hi ha congestió. Si l'usuari es desplaça molt ràpid, doncs penses que no hi ha congestió i, per tant, la pintes d'un color o l'altre. Vale? Fa qüestió d'un any i pico, un senyor va agafar un carro d'aquests de criu, li va posar 30 telèfons mòbils connectats a Google Maps i es va dedicar a moure's lentament per un, sembla que era un carrer alemany, d'una ciutat alemana. Què va passar? Bueno, va resultar que com aquest senyor es movia molt lentament i eren 30 vehicles que es movien molt lentament, doncs Google Maps va pintar que aquell carrer tenia congestió, quan realment no era congestió, només és que aquells senyors desplaçaven 30 telèfons de forma lenta. ¿Vale? Bueno, això és un exemple de com es pot aprofitar aquesta informació i també un exemple de com es pot jugar per enganyar el sistema en aquest tipus de coses. I això també és, com deia abans, és una de les coses que és important. De totes maneres, això són uns exemples. Es poden fer moltes coses, però no totes. ¿Vale? I ens hem de ser també conscients de quines coses són factibles i quines no. ¿Vale? Però bueno, probablement en podem fer moltes, però no qualsevol cosa es pot solucionar. Això s'hauria d'analitzar en detall. ¿Vale? Bueno, hem parlat una mica de les possibilitats. ¿Vale? Anem a veure ara quines limitacions tenim. ¿Vale? Bueno, un tema que és molt important és que, fixeu-vos, tots aquests sistemes generen dades i poden generar volums de dades, ¿vale? Volums ingents de dades. Hi ha algú que diu que el petroli del segle XXI són les dades. ¿Vale? Jo diria, no, el petroli del segle XXI és la informació. És a dir, si tu tens una dada i aquesta dada la tens i no la fa servir, ¿vale? I la tens en estat brut, que realment no sap el que significa, això el que et farà és ocupar espai de memòria, ¿vale? Però no et donarà no serà molt útil a que tu puguis processar. De totes maneres, bueno, si ho pots guardar no passa res. El que passa és que, clar, els tens que tenir un sistema que et permeti guardar aquestes dades i cada vegada tens més dades. Jo penso que el que has de fer és agafar dades, però realment tindrà clar que aquestes dades les farà servir per a algú que sigui de profit i que les consumiràs i que probablement doncs, al cap d'un moment, doncs, al cap d'un temps, doncs, potser aquestes dades les pots depurar, pots guardar-te les coses que siguin rellevants, no fa falta potser guardar-ho tot per tot moment. ¿Vale? Això és una gestió de dades. ¿Vale? Després, a part d'això, hi ha tot un tema de normativa en gestió de dades. Tu has de guardar dades, però has de guardar les dades de forma que, bueno, que hi ha una normativa europea amb la gestió de les dades i has de ser curós. I això moltes vegades doncs, és una feina addicional. ¿Vale? Una altra cosa és la propietat de les dades. ¿Vale? Clar, les dades, per exemple, que genera un municipi que posa Open Data, bueno, pues entenc que des del moment que les posa en Open Data, pues el municipi podria posar algunes condicions. Jo deixo aquestes dades, però aquestes dades perquè es faci algun servei pel ciutadà o per algun propòsit, autoritzant per algun propòsit i algun propòsit no. Hi ha vegades que les dades, pues moltes vegades quan jo vaig en cotxe i jo li dono a Google pues, la informació de com s'està la via pública, pues, evidentment he tingut que cedir en algun moment, en alguna d'aquestes múltiples fulles que jo omplo i dono i accepto condicions, pues, que li estic donant les dades als senyors de Google perquè facin servir aquesta informació. Bueno, hi ha vegades que les dades les genera algú, les cedeix, i moltes vegades no està molt clar de qui són les dades, qui és el propietari i qui es pot fer. I això és important que d'alguna forma s'aclareixi perquè aquesta cessió de dades d'alguna forma estigui orientada a obtenir un benefici clar i no obtenir un benefici que no sigui molt clar. Després en parlarem d'algunes coses. ¿Vale? Una altra cosa que també ens ha de preocupar és la privacitat. És a dir, aquí la foto que veieu aquí és una foto d'unes senyores que van decidir fer una estratègia contra la identificació facial, doncs, per exemple, que es pot fer a Londres gràcies al gran volum de càmeres que hi ha. A Xina hi ha un gran volum de càmeres, hi ha un sistema inclús de recompensa en funció de qui ets, de com et comportes. Bueno, doncs això es pot veure, evidentment, és una violació potser de la privacitat. Llavors, aquestes senyores van veure que bueno, portant aquestes cares amb aquestes ratlles, doncs el sistema no les identificava. Bueno, de moment no. Segurament en el futur el sistema incorporarà que puguis portar alguna cosa que pugui distreure, que pugui desorientar el sistema de reconeixement, però a la llarga
doncs entenc que t'acabarà reconeixent. Bueno, això és una cosa que també el ciutadà ha d'exigir, és a dir, molt bé, jo puc cedir dades, però les dades s'han de fer per un propòsit i d'alguna forma he d'assegurar que realment no es fan servir per propòsits diferents dels que estaven pensats. ¿Vale? Una altra cosa que també ens trobem és que actualment molta gent té dades nostres i moltes dades importants. I aquí el que veieu aquí són tres pantalles, per exemple, d'informació que un ciutadà pot tindre. Aquí veieu, doncs això seria la primera pantalla aquesta que marco, és un servei que et dona Google, que et dona doncs, informació de com t'has desplaçat en l'últim mes, ¿vale? Quantes ciutats has visitat, on t'has pogut moure, quants quilòmetres has fet caminant, quants quilòmetres has fet en bicicleta, quants quilòmetres has fet en cotxe. ¿Vale? Tot això, això Google ho captura a través del moviment del nostre telèfon, els sensors que porta el nostre telèfon, és a dir, no és res, no és ciència-ficció, és bàsicament analitzant com ens movem, doncs, per exemple, sap si estem caminant, sap si estem, per exemple, anant en bicicleta o sap si anem en cotxe. ¿Vale? I amb la localització del GPS sap on estem i sap, per exemple, si hem visitat un restaurant per anar a sopar o no. Tot això ho sap i no costa gaire. ¿Vale? Això que veieu aquí al mig és bàsicament la informació que podem treure d'una pulsera d'aquestes que ens ajuda a monitoritzar el ritme cardíac, ¿vale? Algunes d'elles. Bueno, fixeu-vos que tenim aquí el ritme cardíac al llarg de tot el dia, bueno, d'aquestes, ¿vale? De tot el dia, el número de passos que hem fet i el ritme cardíac. Això és una informació molt delicada, ¿vale? Nosaltres la tenim, però el proveïdor, el propietari, el fabricant del nostre terminal, ¿vale? Que pues, també les té. I hem d'estar molt convençuts de que realment aquestes dades es facin servir per un propòsit adequat. ¿Vale? Imagineu-vos que vosaltres teniu aquí, pues, bueno, aquí encara resulta que aquí s'han fet bastantes passes i el sembla que el ritme cardíac pues, tampoc és cap disbarat. Però imagineu-vos que algú té una pulsera d'aquestes i resulta que no es mouen tot el dia i que té un ritme cardíac pues, excessivament exagerat. Aquestes dades, per exemple, en mans d'una assegurança, pot fer que tu, quan vagis a demanar un segur mèdic, et diguin que no te'l donen perquè no tens doncs unes condicions de vida saludables o directament et diguin, no, mira, aquest senyor és un senyor que presenta un risc i, per tant, li cobrarem una prima addicional a l'hora de fer-li l'assegurança. És a dir, coses que a la llarga poden anar en contra del propi usuari. Llavors, això és important veure. Hi ha alguna empresa que té telèfons i té rellotges que les seves condicions d'ús de les dades són bastant obscures i segur que quan les dades, les condicions són obscures és que pretenen fer alguna cosa que probablement, si te les diguessin clarament, tu diries que no acceptes aquelles condicions. ¿Vale? I per últim, això que veieu aquí és una factura d'una companyia elèctrica. ¿Vale? Bueno, també fixeu-vos que en funció del perfil de consum, en funció, es poden veure doncs només quin tipus d'electrodomèstics tens, quin tipus de coses tens, inclús es pot arribar a veure, per exemple, el perfil de consum al llarg del dia. Llavors, si estàs, no estàs, ¿vale? Coses. I són coses que, llavors, aquests senyors tenen aquestes dades, les companyies elèctriques tenen aquestes dades, aquests que tenen la pulsera tenen altres dades i aquests senyors, a través del mòbil, tenen altres dades. De moment són coses separades, però moltes vegades, quan juntes coses d'un i l'altre, es poden veure coses que podrien començar a pensar que violen la privacitat. És a dir, tu has signat un acord amb aquests, tu has signat un acord amb aquests, però realment, quan es combinen dades, poden sortir coses que realment pues, estiguin fora d'aquest acord de confidencialitat o aquest acord d'alguna forma d'ús de dades. I això és important, ¿vale? Sobretot pel ciutadà. ¿Vale? Una altra cosa que és important i és un repte és, clar, abans de deia, jo agafo dades, miro tendències, ¿vale? A mi m'agradaria, jo com gestor administratiu, m'agradaria adelantar-me a les necessitats del ciutadà, m'agradaria predir coses. ¿Vale? Això és, bueno, això és una foto d'una pel·lícula en el que hi ha unes persones que són capaces de veure possibles assassinats. Bueno, això és pel·lícula. Però bueno, imagineu-vos això, que podem anticipar-nos a que hi hagin problemes d'estructura en algun edifici, podem adelantar-nos, per exemple, amb que hi hagin congestions en algun edifici, en alguna carretera. ¿Vale?
aquest tipus de coses. Per exemple, quan entreu a Barcelona teniu aquesta regulació de velocitat, que algunes vegades pots entrar a 100 km per hora i algunes vegades pots anar a 80. Això què fa? Bueno, això bàsicament és un sistema predictiu, és a dir, entén que si els cotxes van molt de pressa cap a Barcelona, trobaran congestió i congestionaran la carretera just a l'entrada a Barcelona. I llavors, quan es congestiona i els vehicles estan molt a prop, la pròpia seguretat de moviment fa que els cotxes no puguin anar molt de pressa, amb la qual cosa el flux de cotxes es redueix. Tenim molts cotxes però van molt lents, seria millor tindre menys cotxes però que anessin més ràpid, amb la qual cosa el flux de vehicles podria ser més gran. Si jo el que faig és que de lluny ja començo a reduir la velocitat dels cotxes, faig que no parin, però d'alguna forma vagin entrant. ¿Vale? Doncs evito aquesta congestió. I això em dona un millor flux que no el que tenia abans. És un sistema predictiu, és a dir, en base a com està la congestió, ¿vale?, jo sóc capaç de preveure que si tot no faig res, hi haurà una congestió que col·lapsarà la carretera i el que faig és començo a regular la velocitat d'entrada. ¿Vale? Pues un sistema predictiu. ¿Vale? I una altra cosa que és important, ¿vale?, és la seguretat. És a dir, la seguretat, ja hem vist que podem controlar, podem manipular coses de forma remota, ¿vale?, podem inclús entrar en dades falses, provocar efectes no voluntaris, ¿vale?, i això són dos aspectes de la seguretat. I una altra cosa és, bueno, doncs que els dispositius aquests IoT, moltes vegades són dispositius que estan connectats de forma inalàmbrica, són dispositius baratos i són dispositius en els que la seguretat no és, podríem dir, no és la seva prioritat. Llavors es converteixen en punts febles en la xarxa d'alguna forma, amb la xarxa municipal o amb la xarxa d'administració. Això que veieu aquí és, bueno, hi ha un cas de que en un casino d'Estats Units li van col·locar en un aquari, li van posar un sistema de control de temperatura que estava connectat per de forma inalàmbrica. Bueno, aprofitant aquest dispositiu que es connectava de forma inalàmbrica a la xarxa del casino, van aconseguir entrar a la xarxa del casino, ¿vale?, i una vegada estaven dintre van aconseguir hackejar la xarxa del casino. El punt dèbil va ser aquesta connexió inalàmbrica d'un termostat que havia en un aquari, ¿vale?, de peixets. ¿Vale? Bueno, pues, això és important perquè, és a dir, els dispositius IoT, pues, si no es connecten adequadament, si no mirem una mica quina seguretat ofereixen, són punts febles amb la seguretat global del sistema. ¿Vale? Una altra cosa que és important és dir, bueno, pues jo vull tindre una solució i aquesta solució vull fer-la servir per tot arreu i vull que en el futur, quan compri altres equips, la solució d'alguna forma pugui ser d'un altre fabricant, però que no m'impacti en canviar coses. Estem parlant d'un tema d'estàndards. I el tema d'estàndards, pues, és un problema. És a dir, hi ha multitud d'estàndards que poden afectar els nostres dispositius. Hem de demanar, ¿vale?, que d'alguna forma, pues, hi hagin pocs estàndards que funcionin per tot i hem de demanar que d'alguna forma els nostres fabricants, els qui els hi comprem els equips, d'alguna forma segueixin estàndards que pensem que estan suportats per altres fabricants per si de cas en algun moment pues, tenim que canviar de proveïdor i no tinguem que refer tota la solució. ¿Vale? Bueno, això l'he posat aquest esquema d'aquí perquè veieu una mica pues, la quantitat d'estàndards que hi ha amb els diferents àmbits d'aplicació i una mica la magnitud del problema en el que ens trobem. ¿Vale? Bueno, i una altra cosa és totes aquestes xarxes de captació d'informació requereixen una infraestructura. ¿Vale? Requereixen una infraestructura i aquesta infraestructura pues, és la que d'alguna forma farem servir per rebre les dades. Algunes vegades tindrem alguna infraestructura que estarà dintre de l'edifici, algunes vegades tindrem infraestructura que estarà dintre de la ciutat, algunes vegades tindrem infraestructura que estarà en el camp per recollir aquesta informació. I aquestes infraestructures, pues, que són les que d'alguna forma reben informació d'aquests milers de dispositius que podem tindre desplegats, pues, d'alguna forma són els que han de funcionar de forma permanent, ¿vale?, per no perdre les dades. Si perdem un sensor, perdrem una dada. Si perdem una infraestructura d'aquestes que reben la informació dels sensors, perdrem tota la informació dels sensors, tota la capacitat d'interacció. Per tant, és un tema important. ¿Vale? I una altra cosa que també hem de considerar, que no és menor, és el tema de les actualitzacions. És a dir, a veure, fixeu-vos, us he posat aquesta pantalla d'un Windows que està actualitzant
i que et diu que no el toquis. ¿Vale? Bueno, els senyors de Microsoft ja tenen un sistema de detecció de manteniment de riscos, ¿vale? I d'alguna forma tenen ja generen noves versions de firmware, de software, i d'alguna forma el sistema s'actualitza de forma immediata o de forma, diem, sense inclús sense permís de l'usuari, en el cas de que hi hagi alguna necessitat per cobrir algun problema de seguretat. És a dir, hem de pensar que probablement en el nostre dispositiu li haurem de poder canviar el software perquè probablement tindrà alguna debilitat i l'haurem de poder arreglar, li haurem de fer una actualització de software. Això també és important perquè una actualització de software, aquests dispositius que tenim d'IoT estan pensats per enviar poquets volums d'informació, una actualització de software no és poquet volum d'informació, és puntualment enviar un volum important. ¿Vale? Llavors, per tant, a l'hora d'escollir les comunicacions, a l'hora d'escollir la solució, hem de ser conscients de que la xarxa ha de poder suportar aquestes actualitzacions quan sigui necessari, que probablement per seguretat hauríem de poder ser. ¿Vale? Un altre aspecte és la legislació. Els temes de seguretat, cada vegada l'administració, cada vegada els reguladors són més conscients que hi ha, per exemple, problemes de seguretat. I doncs què fan? Bueno, doncs hi ha s'està publicant normativa, s'està publicant legislació sobre quins són els requisits de seguretat que un dispositiu hauria de cobrir. Per què? Per assegurar que algú buscant preus baratos compri alguna cosa que d'alguna forma després no cobreixi la seguretat i pateixin altres de la manca de seguretat del dispositiu. ¿Vale? Als Estats Units, per exemple, doncs van treure ja en el 2020 doncs unes reglamentacions que d'alguna forma són d'obligat compliment a qualsevol equip IoT que d'alguna forma compri una administració. És a dir, l'administració ha de complir, però ha de comprar, pot comprar dispositius, però ha de cobrir, ha d'assegurar-se que el que compri d'alguna forma doncs té una certa certificació des del punt de vista de seguretat. I això no és una recomanació, és d'alguna forma una legislació. ¿Vale? Una altra cosa que és important és, clar, jo tinc molts mils de productes, tinc uns proveïdors i moltes vegades no sé ben bé el que estic comprant, em tinc que fiar del meu proveïdor. Bueno, actualment doncs ja comencen a haver agències de certificació. ¿Vale? Aquest de IOX és un exemple. ¿Vale? Però, per exemple, nosaltres tenim aquí a prop de casa, tenim A+. A+ té un laboratori de certificació de solucions d'IoT. És a dir, que d'alguna forma pot assegurar que aquell dispositiu doncs, compleix unes certes normatives, no només tècniques, sinó des del punt de vista de seguretat. I quan vas instal·lar un equip, doncs tens algú que d'alguna forma que et certifica que aquest equip compleix les condicions pel propòsit que té. Insisteixo, no només des del punt de vista tècnic, ¿vale? Sinó que mesura, sinó des del punt de vista de seguretat i des del punt de vista, per exemple, de gestió de dades. ¿Vale? I això és important, sobretot, per administracions que potser no tenen la capacitat de poder discriminar doncs, entre un producte i un altre i que si només es basen en preu o en algunes prestacions, probablement doncs, no faran, tindran algun problema potser en una fase posterior. ¿Vale? Bueno, això és tot el que us volia comentar. ¿Vale? No sé si teniu preguntes, comentaris, inquietuds. I Josep, veig que hi ha una pregunta del Jorge García. Crec que feia referència al dispositiu que has presentat de diabetis. Sí. Ens pregunta si aquest dispositiu va punxat al braç, sí. Però es posa una vegada i no tens que anar. Té un manteniment molt més senzill que no les punxades que anem fent. ¿Vale? No sé si hi ha alguna altra pregunta més. Aprofitem que tenim ara encara 2 o 3 minutets. Si hi ha alguna pregunta més pel Josep. Bueno. Hi ha un momentet, dèiem, si hi ha algú... Sí, no, m'espero. Però bueno, tenim, com dius tu, tenim temps. Ah, sí. Mega pregunta. Diu, hi ha cap empresa espanyola puntera? Respecte, entenc que és la mateixa persona que preguntava sobre el dispositiu de la diabetis, no? No, això no ho sé si és... Hi ha empreses punteres
amb temes, per exemple, de temes de dispositius per ciutats, de temes smart cities, tenim unes quantes empreses que són, doncs, són líders inclús mundials per aquest tipus de solucions. Temes de monitorització d'estructures també tenim solucions. Amb el tema de la diabetis no et sabria dir si realment tenim tecnologia nacional. Sí, també ens preguntava per què em diu a empreses punteres d'IoT a nivell d'Espanya. Sí, ja et dic, amb nivell d'empreses que tinguin, per exemple, aquí a Catalunya tenim una empresa que es diu Urbiòtica, ¿vale? És una empresa que es dedica a fer solucions, per exemple, d'aparcament. Amb això de l'IoT és una mica curiós perquè al principi, fa uns anys, a veure, les coses tecnològiques ja sabeu que al principi hi ha un moment en el que sembla que la solució és aquesta tecnologia és la solució, es crea un hype, es crea una espècie d'interès exagerat sobre la tecnologia, es pensa que això té que servir per tot i llavors va una fase, la gent comença a instal·lar-ho i llavors comença a veure que les coses no van tan bé com es pensaven. Llavors algunes d'aquestes empreses fa uns anys havien bastantes empreses en el sector que no van superar aquesta fase de diguem, aquesta corba de maduració. I en les empreses que han quedat, doncs, són empreses que tenen solucions, per exemple, el que deia Urbiòtica té una solució, per exemple, de detecció de places d'aparcament i moviment, per exemple, de cotxes sobre la via pública i que, bueno, hi ha uns quants municipis a nivell catalans que tenen aquestes solucions adoptades. Hi ha altres empreses, per exemple, doncs, que tenen sistemes, per exemple, de control de corriment de terres o de desllavissaments, que també són bastant reconegudes. A nivell de, per exemple, a nivell d'agrícola o de control de reg, també tenim empreses com Progress, també, és a dir, el tema d'IoT, el bo que té és que moltes vegades són solucions bastant, és a dir, no tens que tenir un sistema complet i hi ha empreses petites que poden implementar això, vale? I llavors, bueno, trobes empreses de nínxol que tenen aquestes solucions, a part de, bueno, hi ha empreses grosses que tenen solucions, però clar, el que passa moltes vegades els preus se te'n van perquè t'estan venent sistemes més que dispositius, vale? Tenim alguna pregunta més? Bueno, l'Olga diu, a nivell de quines administracions locals estan més avançades en la implantació de sistemes i podem aprendre? Bueno, jo el cas que conec més bé és el cas de Barcelona. Barcelona també va tindre una fase molt pro-IoT. Després van també una mica per plantejaments municipals i de política municipal, van d'alguna forma van estar una mica contra aquest tipus de solucions i finalment les coses per maduresa es consoliden. I doncs, per exemple, hi han solucions, per exemple, el tema de monitoritzar places d'aparcament. Clar, monitoritzar places d'aparcament en una ciutat pot ser una cosa cara, però clar, hi ha places d'aparcament que són especials. Per exemple, punts de càrrega i descàrrega. Doncs, per exemple, que tinguis tu un control detallat de quan un cotxe ocupa una plaça de càrrega i descàrrega i quant de temps està, perquè d'alguna forma saps que el temps és limitat i no pots monopolitzar aquestes places, doncs això, per exemple, doncs Barcelona ho té. ¿Vale? El temps, per exemple, places de pàrquing de taxis, si sapigués, per exemple, una parada de taxi, tens taxis estacionats per dir, bueno, doncs si no hi ha taxis estacionats a la parada, doncs ja no hi vaig, directament truco. ¿Vale? Els temes, per exemple, els temes de temps d'arribada d'un autobús a una parada, allò és un sistema IoT, cada autobús està geolocalitzat, sabem on està l'autobús i inclús en funció del trànsit que podem tindre en aquelles hores, podem generar aquestes informacions de temps d'estimat d'arribada, que a més és diferent per cada una de les parades i això també és una solució IoT. ¿Vale? I jo penso que hi ha solucions a nivell agrícola. Comencen a haver solucions, sobretot per agricultura, d'aquesta d'alt valor afegit, és a dir, on realment la producció d'alguna forma pues, tingui un benefici, interessi que tingui una producció bona. Pues, per exemple, el tema de la recol·lecció, per exemple, el tema de recol·lecció del raïm, moltes vegades es fa amb fotos via satèl·lit que dona idea de la maduresa de la planta. El fer servir un satèl·lit que et pugui donar informació de com està el terra és una altra solució IoT, ¿vale? Que et condiciona com reculls en funció de la maduresa.
Vale. La Margarida, monitoritzar si algun material per ajudar a retornar energia, per exemple, un pis elèctric a partir del moviment. Per... a veure, hi han un... abans he comentat el tema de les bateries. He dit, per exemple, que si tenia una bateria et podia durar 5 anys, si tens que començar a canviar bateries, això és un cost de manteniment que és important. Vale? Llavors, avui en dia hi ha un interès en que cada vegada els dispositius gastin menys. I gastin menys per què? Bueno, perquè les bateries durin més, però l'ideal és que gasti tan poc perquè tu puguis tindre sistemes de recol·lecció d'energia que el puguis suportar. Per exemple, els panells solars, tu amb un petit panell solar amb poques hores d'exposició al dia i amb algo que no té per què ser una bateria, és a dir, hi ha unes coses que són com una espècie de bateries que acumulen molt poca energia, però no tenen l'esgotament de les bateries. Tu saps que una bateria recargable, al cap de 1.000 recargues, la bateria d'alguna forma ja no et serveix. Bueno, hi ha solucions, vale? Que d'alguna forma permeten acumular energia, no tenen la química, no funcionen de forma química com les bateries, vale? Amb la qual tenen vides que són de 20 anys, vale? Amb càrregues i descàrregues, i això, per exemple, evita que les bateries s'envelleixin, les tinguis que canviar. Si tens un petit panell solar, moltes vegades amb l'energia que reculls d'aquell panell solar pots mantenir un d'aquests dispositius. Alguns d'aquests dispositius no necessiten llum del sol. Nosaltres hem fet, per exemple, hem fet algun dispositiu que funcionava amb llum, amb llum de dintre. El metro de Barcelona, per exemple, té un sistema de connectivitat de Bluetooth, vale? En el que els dispositius que estan dintre d'algunes parades per monitoritzar, per exemple, on està la gent de manteniment del tren, funcionen amb uns dispositius Bluetooth que permeten localització, però que funcionen amb la pròpia llum del que hi ha a l'estació, amb la qual no fa falta que tinguin bateria, amb la qual això m'estalvia moltes coses. És a dir, els piezoelèctrics, el que dius tu, per exemple, aprofitar i generar energia amb els piezoelèctrics, això és una mica més complicat perquè has de posar un equip bastant complex i l'energia que generes com a fonts de producció d'energia, jo diria que no, com a fonts de producció d'energia per mantenir el dispositiu perquè pugui funcionar, pues per exemple, el tema dels piezoelèctrics és una via, per exemple, per col·locar en via pública i fer servir aquest canvi, aquesta pressió, vale? Per generar energia. O pots col·locar, per exemple, algunes bandes que tenen un líquid i en funció de la pressió fa moure el líquid d'una forma o una altra i això et provoca energia. És a dir, en temes de lo que es diu energy harvesting hi ha solucions molt, molt interessants que et permeten començar a pensar en prescindir de bateries. Vale? Una pregunta també del Jorge i l'Olga, no sé si estan respostes. Hi ha subvencions, això no t'ho diria. No, jo sospito que no hi ha... Bueno, jo almenys no em consta de que hi hagi alguna subvenció perquè potser pot ser que hi hagi alguna ajuda per optimització d'algun aspecte i aquesta optimització pugui implicar el desplegament d'aquestes solucions d'IoT com a tecnologia que faci viable aquesta optimització, més que una ajuda específica per desplegar aquesta solució. De pieza o territori ens interessa contactar. Alguna empresa de... Això de piezo t'ho miro, perquè sé que hi havia solucions d'això, de gent que amb paviments, feien paviments que deien més o menys intel·ligents i havien fet alguna solució d'aquestes de piezo per pressió, però ara no me'n recordo, t'ho miro. Vale? Bueno, ens apuntem que contestem en això. Vale? Sí, ves que està connectat l'Albert de l'Ajuntament de Terrassa. Vull dir una cosa, Albert? Sí, disculpeu, és que estic amb el mòbil i la veritat és que el tema chat no està prou clar amb el mòbil. I com volia fer una pregunta, he pensat que millor era intervenir. Se'm sent bé? Sí, sí, se'm sent bé. Però molt ràpid, sisplau, molt ràpid. Vale, doncs, primer una aclaració ràpida, que sí que hi ha alguna subvenció. El tema del català de serveis de la Diputació en l'àmbit de Smart City sí que a les ciutats petites els dona alguna subvenció per l'adquisició de sensors. Vull dir que és una subvenció que abans està oberta a tothom, si nosaltres vam participar, ara només és per petites. I després una pregunta molt, molt concreta. Pel Josep. Si ell creu, on està el punt d'inflexió en el que una ciutat li surt a compte construir una xarxa de telecomunicacions per l'IoT pròpia o utilitzar serveis d'operador? No? O sigui, on està, si s'ha fet algun estudi on es diu
a partir d'aquí surt a compte tenir una xarxa pròpia, a partir de, o per sota d'aquí, el millor és anar amb serveis d'operador. Sí, gràcies, bueno. Albert. Si podeu, apagueu les càmeres, sisplau, vale? La resta. Gràcies. Vale. També intentant... aquesta pregunta, realment, és, si tinguéssim una formulació clara d'aquesta pregunta, seria molt bona. Vale? A veure, jo el que dic és que el que ens ha passat, per exemple, al llarg del temps, és que els costos, per exemple, de subscripció d'operador han anat baixant. Ja dic, avui en dia hi ha un operador que no és un operador espanyol, però que, bueno, que els pots fer servir per itinerància, per exemple, que et dona 500 megabytes per 10 anys, vale? De dades. Doncs, clar, això vol dir per 10 euros. Això vol dir que estàs pagant un euro per dispositiu, vale? Que això fa uns anys era impensable. Vale? I, per exemple, hi ha municipis que el que han fet és desplegar, per exemple, solucions basades en l'hora. Amb una estació base en l'hora, depèn de l'alçada que puguis desplegar, depèn de si vols cobrir interior d'edificis o vols cobrir exterior d'edificis, doncs potser amb un l'hora cobreixes tranquil·lament 2 quilòmetres o 4 quilòmetres quadrats, depèn una mica de l'escenari. Doncs moltes vegades amb 2 o 3 punts d'accés l'hora, amb gateways l'hora, que et poden costar doncs, potser 200 euros cada dispositiu, amb un desplegament potser de 1.000 euros podies cobrir d'infraestructura per posar dispositius de l'hora. És a dir, clar, l'hora té unes limitacions, per exemple, d'activitat de trànsit que pots enviar, de número d'usuaris, l'operador pues, t'evita mantenir la xarxa, però en canvi tens un recurrent per cada dispositiu. Vale? Bueno, jo dic, hauria de ser una mica no només... El punt d'inflexió hauria de ser una mica la política municipal i el pla d'inversions que pot tindre en el futur. Vale? Molt bé, doncs gràcies, Josep. En principi, vale. Crec que ho deixarem aquí. Doncs, si hi ha alguna cosa més, doncs recullis la pregunta i ho intentem. Vale? Perfecte, si hi ha alguna pregunta més ens la feu arribar i ja està. Molt bé. Doncs, gràcies, Josep. Moltes gràcies. Gràcies a tothom per la sessió d'avui, més enfocada en presentar la tecnologia IoT i els reptes, no?, que teníem a nivell de tecnologia i quin impacte tenia a l'administració pública. La propera sessió serà dimecres, també en el mateix horari, de 9:30 a 11:30, i estarà més enfocada en presentar diferents iniciatives, casos d'ús i projectes relacionats amb l'IoT i que tenen d'alguna manera també impacte a l'administració pública. Per tant, gràcies a tots, gràcies Josep, gràcies a tots els que heu assistit i gràcies a l'EPC per organitzar aquest curs. Ens veiem dimecres. Bé, molt bon dia a tothom i benvinguts en aquest curs d'introducció a la tecnologia IoT i el seu impacte a l'administració pública. Soc Jordi Daura, de l'Oficina de Gestió i Innovació Digital de la Fundació IDOSCAT i seré la persona que, igual que en la primera sessió, conduirà la sessió d'avui. La primera sessió, com veu veure, va estar enfocada a conèixer la tecnologia IoT i les seves tendències. La sessió d'avui estarà molt més enfocada a conèixer algunes iniciatives que s'estan impulsant a Catalunya en aquesta matèria i la presentació d'alguns casos d'ús per part tant d'empreses com d'ajuntaments de Catalunya. La sessió d'avui, igual que la primera, tindrà una durada aproximadament de 2 hores amb uns 10 minuts de descans. Si durant les ponències, les presentacions, teniu algun dubte, alguna pregunta, si us plau, utilitzeu l'opció de preguntes i respostes que ofereix el Zoom i us donarem pas. Recordar que la sessió d'avui també es gravarà i la tindreu disponible en 15 dies aproximadament. Dit això, comencem amb les ponències d'avui. La primera ponència, parlarem d'un projecte que està impulsat per la Fundació IDOSCAT i el Govern de la Generalitat. Es tracta de la Digital Catalonia Alliance, DCA, i aquesta és una ponència que impartiré jo mateix com a, en aquest cas, gestor de la comunitat IoT d'aquesta aliança. Durarà una ponència aproximadament d'uns 20 minuts màxim. Per tant, deixeu-me que comparteixi la pantalla. Bé. Bé, esteu veient la presentació correctament? Sí, sí, es veu. Sí, correcte. Va. Perfecte, molt bé. Doncs bé, aquest és un projecte, la Digital Catalonia Alliance, que
És una iniciativa que és impulsada pel Govern de la Generalitat i la Fundació IDOSCAT, com us deia, a finals de l'any 2021. La idea era intentar agrupar els principals sectors tecnològics emergents que hi havia a Catalunya en una aliança de comunitats tecnològiques. Partíem d'algunes tecnologies ja més madures, com eren la tecnologia IoT o la tecnologia dron, i el govern va impulsar doncs, noves estratègies, com eren en matèria d'intel·ligència artificial, en temes de ciberseguretat, temes de blockchain, temes de new space, no? Tecnologies que, evidentment, també connecten o tenen relació amb la tecnologia IoT. Dit això, es va crear aquesta aliança de comunitats tecnològiques amb l'objectiu d'intentar resoldre reptes que eren comuns per part de les diferents empreses del sector digital i, sobretot, enfocat molt a petites i mitjanes i microempreses de Catalunya, no? Intentant doncs, donar suport a tot el que és l'adopció dels nous canvis tecnològics per part de les empreses i com això es transferia i tenia un impacte també en la societat, no? I, per tant, en el territori. La idea era agrupar això, diverses empreses que fossin actives també en temes d'innovació digital i disposar d'un ecosistema que fos dinàmic i que contribuís a l'economia digital de Catalunya, no? I, evidentment, doncs, alinear-nos amb aquelles estratègies o directrius també doncs, europees, com poden ser els ODS. A partir d'aquí, bueno, a dia d'avui, en aquesta aliança hi ha més de 500 membres que podeu veure distribuïts en aquestes 6 comunitats tecnològiques i, evidentment, doncs, també aquestes aliances es coordinen amb altres estratègies i programes que estan impulsats pel Govern de la Generalitat. En el cas d'IA, doncs, amb el CIDAI o l'Agència de Ciberseguretat, no?, per temes de amb la comunitat Ciber, o l'Institut d'Estudis Especials de Catalunya amb la comunitat de New Space, no? I, per tant, hi ha aquesta relació també entre comunitats tecnològiques formades majoritàriament per empreses i les estratègies que ha impulsat també el govern. Dit això, quin és l'objectiu, no?, d'aquesta DCA o d'aquesta aliança? Doncs aglutinar, no?, i aportar coneixement i guiar aquests sectors econòmics. Partim normalment de tecnologies emergents que estan en un procés de maduració baix i normalment el que es fa és generar coneixement, especialment en centres de recerca o d'innovació, com pot ser, per exemple, la Fundació IDOSCAT. En aquest procés comencen a aparèixer els primers casos d'ús en aquestes tecnologies i comença a haver-hi la primera adopció per part del que en diem els early adopters, no? Els primers adoptants d'aquesta tecnologia, no? I la idea també, evidentment, és començar a captar l'atenció de diferents agents, entre ells els decisors polítics, no? Després, quan aquesta tecnologia ja comença a ser una mica emergent, passa aquest procés que diem d'incubació, d'acceleració, no? I aquí és on entra la DCA. La DCA està molt pensada no en clau d'accelerar empreses, sinó en clau d'accelerar el sector. Llavors, es creen aquestes comunitats tecnològiques, que són, diguéssim, organitzacions, no?, amb interessos econòmics o interessos comuns per part de les empreses, i el que es fa és intentar doncs, que aquesta adopció tecnològica sigui molt més gran, no?, i comenci a parlar-se molt més d'aquesta tecnologia fins que això acaba doncs, derivant doncs, més endavant doncs, amb associacions, clústers, i doncs, aquesta és una tecnologia doncs, ja molt més madura, on ja comencen a haver-hi ja casos d'ús, reptes i col·laboracions entre empreses. D'acord? Aquí. La idea és això, no? És a dir, a nivell estratègic per part de la Digital Catalonia Alliance, doncs posar el focus en primer que la majoria d'empreses que tenim són empreses micro i petites empreses i el que busquem és la cooperació entre elles per fomentar projectes col·laboratius. Fem focus en contribuir en la digitalització del teixit econòmic de Catalunya i, per tant, també tot el que és aquelles empreses doncs, industrials que volen digitalitzar-se i també doncs, col·laborant amb els ajuntaments i amb les entitats públiques per aquells projectes més enfocats a les smart cities. Contribuint també a l'economia digital, és a dir, tenim empreses que estan repartides per tot Catalunya i, per tant, en diem de quilòmetre zero, no? I, per tant, de proximitat. I després, evidentment, també una responsabilitat amb el territori, no? És a dir, per tant, alinear-nos amb les estratègies i reptes que té el territori i coordinar-nos amb les administracions públiques.
Evidentment, el nostre core, o el core de la nostra actuació, ho veieu en aquesta diana, són les empreses digitals, les empreses del sector digital emergent. Però, evidentment, cal integrar també tota la resta d'agents que conformen l'ecosistema, no? O que tenen a veure amb l'ecosistema digital. Estem parlant dels policy makers, per tant, ens ajudaran aquests decisors polítics a marcar les estratègies i que siguin estratègies coherents també amb el territori, com dèiem, no? Els consumidors digitals, la mateixa ciutadania, que seran els qui adoptaran aquestes tecnologies. Empreses també consolidades, empreses TIC grans, que també ens permeten marcar l'estratègia i definir doncs, com ha de ser o com es pot digitalitzar el territori. Les acadèmies de recerca, centres de recerca, universitats, que són els que ens permeten fer els primers casos d'ús amb aquestes tecnologies i després transferir-les cap al mercat. I, evidentment, doncs, també agents multiplicadors que ens ajuden a escalar els reptes i agregar la demanda tecnològica. No? Dit això, aquesta aliança, aquesta iniciativa, aquest projecte, ofereix diferents serveis a les comunitats, als membres de les comunitats tecnològiques, no? Que s'estructuren en 6 eixos, com podeu veure en aquesta presentació. En primer lloc, el més important, segurament, que és la dinamització sectorial, és a dir, intentar identificar tots aquells reptes, necessitats o oportunitats de diferents sectors, com pot ser el sector agroalimentari, el sector de la salut, el sector utilities, el sector industrial, identificar aquests reptes tant en clau d'empresa com en clau de sector per posar en contacte l'oferta amb la demanda tecnològica i, per tant, identificar possibles projectes que puguin sortir en base a aquests reptes identificats. No? I, per tant, aquí doncs, és segurament un dels reptes més importants que tenim és posar en contacte aquesta oferta tecnològica, no? I, per tant, que les empreses puguin generar negoci i que, en aquest cas, doncs, la demanda tecnològica o els ajuntaments, en aquest cas, doncs, puguin digitalitzar-se. No? Després, tot el que fa referència a les sinergies i la multitecnologia, és a dir, identificar aquelles possibles relacions que puguin haver-hi entre els membres d'una mateixa comunitat o de diferents comunitats per fer projectes comuns. Per exemple, un projecte per un ajuntament doncs, es pot fer amb temes d'IoT, però si hi apliquem una capa de ciberseguretat o d'intel·ligència artificial, segurament és una solució molt més completa, no? I aportarà molt més valor afegit. Per tant, es fomenten també aquestes relacions entre els membres perquè es coneguin. Després, fomentar relacions estratègiques. I això vol dir contactar amb clústers, contactar amb agents que tenen un pes en el sector digital, i en aquest cas en el sector IoT, per tal que ens ajudin a agrupar la demanda tecnològica, a obrir portes i doncs, a que els membres de la DCA puguin accedir doncs, a potencials clients. No? Aquí parlem de clústers, parlem de fundacions i parlem de grans empreses doncs, que tenen impacte en el sector. No? Després tenim accés a coneixement, tecnologia, infraestructures. I aquí els ajuntaments també teniu molt a dir-hi. Perquè aquí col·laborem amb empreses com Telefònica, no? que tenen el seu laboratori de Things per fer proves en matèries d'IoT, o, per exemple, el Barcelona Drone Center per fer proves de vol de dron. Però tenim, i això ho explicarà el Martín més endavant, el que són ajuntaments o entitats locals que cedeixen la seva infraestructura per poder fer proves de concepte en un entorn real. Per tant, doncs, aquí també és un accés que per les empreses és important. No? Després de la mà d'acció, tot el que fa referència a fonts de finançament, entendre quines són les cols obertes i en les quals es pot accedir per fer algun tipus de projecte. I, evidentment, doncs, un tema molt important és donar visibilitat en les nostres empreses en tots aquells esdeveniments que puguem, no? Congressos, fires, etc. No? Entre ells, per exemple, aquest curs, on algunes empreses doncs, també presentaran els seus casos d'ús, no? I, per tant, també donar aquesta visibilitat. Bé, aquí veieu algunes imatges, no? del que s'està fent o el que s'ha anat fent durant aquest any, no? Doncs, participació en congressos, aquestes activitats que en diem de matchmaking, no? De posar en contacte oferta i demanda, activitat de networking, visita a laboratoris, no? Reunions més sectorials o que ens permeten marcar l'estratègia, en aquest cas, de la comunitat d'IoT, etc. Vale?
Dit això, permeteu-me ara que em centri, un cop fet aquesta descripció o presentació global del que és el projecte de la DCA, entrar més en el que és la comunitat IoT. Com us he dit a l'inici, la DCA té aproximadament uns 500 membres, la majoria són empreses, i la comunitat IoT doncs, la conformen a dia d'avui un total de 268. Per tant, estem parlant de que bueno, la comunitat IoT té una representativitat important dintre del que és aquesta aliança. No? Tenim empreses, el 90%, però també tenim, evidentment, centres de recerca, innovació i altres agents col·laboradors doncs, que ens ajuden a marcar aquestes estratègies a la comunitat. No? Aquí teniu alguns logotips d'algunes de les empreses que conformen la comunitat. Algunes d'elles avui doncs, ens faran també la seva presentació. No? Dit això, comentar-vos que la comunitat d'IoT, doncs, evidentment, doncs, entronca, diguéssim, amb tecnològicament amb el que és la cadena de valor d'aquesta tecnologia. No? I aquesta cadena de valor s'ha anat actualitzant, fa poc hem actualitzat aquesta cadena, que permet a les empreses situar-se. No? És a dir, les empreses d'IoT, com qualsevol altra tecnologia, doncs, se situen dintre de la cadena de valor en aquells punts que ells són forts, no? en desenvolupar aquesta tecnologia. Nosaltres, com a comunitat d'IoT, vam dissenyar aquesta de cadena de valor, que està estructurada en tres grans blocs, que és la part de hardware, la part de connectivitat i la part d'aplicacions. La part de hardware inclouria tot allò que fa referència a sensors i dispositius, i per tant, aquí tenim aquelles empreses que desenvolupen sensòrica, components de hardware i sensors habilitadors d'IoT. El que ens va estar explicant la Marisa el dilluns, no? Aquests xips, no? que ens permeten recollir informació. Després tindríem en el bloc de connectivitat el que és la xarxa infraestructura, molt més enfocada a la xarxa física que sustenta l'IoT i també la part més del cloud, no? del núvol, per gestionar la infraestructura en el núvol o en l'espai més virtual. No? I en un tercer bloc, la part d'aplicacions, que inclouria el software. Aquí tenim empreses que desenvolupen plataformes de gestió, software, aplicacions d'IoT i integradors de sistemes. Per tant, empreses que integren tota la sensòrica, components, dispositius, per dotar-los també doncs, d'aquesta IoT necessària per poder-la comercialitzar. No? I després també tenim dues línies que són transversals, que és la recerca. Per tant, tots aquells centres orientats a la investigació, la innovació, el desenvolupament científic i la transferència de coneixement i empreses que es dediquen a la part més de consultoria. No? Empreses que ofereixen serveis d'assessorament tecnològic, de suport a la millora de presa de decisions o de gestió de l'empresa. D'acord? Per tant, bueno, aquesta és la cadena de valor que nosaltres hem dissenyat en la comunitat d'IoT. Dit això, tenim aquí doncs, una mica una referència de com dintre d'aquesta comunitat d'IoT les empreses s'han anat situant. No? De la cadena de valor, per exemple, hem de dir que més d'un 40% de les nostres empreses es dediquen en temes de software i aplicacions i entorn al 30% a temes de sensòrica i dispositius. Per tant, quasi el 70% es dediquen a software i a hardware. Després, també hi ha un pes important en temes d'integració de sistemes, però molt menor, també la consultoria, i després també la part de recerca, xarxa i núvol, doncs sí que té un pes més petit dintre de la comunitat. No? La part de xarxa i infraestructura estaria molt més pensada en operadors, no? Estem parlant d'empreses com Vodafone, Orange, que evidentment tenen un pes molt més petit dintre de la comunitat. Després també posar en valor la mida d'aquestes empreses. Us deia que nosaltres ens enfocaven majoritàriament a petites empreses i, com podeu veure, més del 70% de les empreses són microempreses o petites empreses dintre de la comunitat. I després, evidentment, tot el que és a nivell de verticals d'aplicació està molt repartit. Per tant, tenim moltes empreses que apliquen en diferents sectors, però destacar sobretot el sector industrial, no? i el sector de les utilities com sectors doncs, que tenen un pes rellevant. També la part de serveis públics o de salut tenen un pes molt important. I també voldria
acabar aquesta presentació parlant una mica de quins són una mica doncs, l'ecosistema IoT a Catalunya més enllà del que és les empreses que conformen la DCA. No? Recentment, Acció ha fet públic un informe titulat La Internet de les Coses a Catalunya, que es va publicar a principis del juny del 2023, on ens deia que a Catalunya hi ha aproximadament entorn a 300 empreses, d'acord, que es dediquen a la IoT. Estem parlant d'un 5% més respecte a l'últim informe que va ser el 2021. Després també tenim una facturació agregada, o sigui, que té un impacte a Catalunya de 1.500 milions d'euros, la IoT. Estem parlant també d'un 7% més respecte al 2021. I també destacar doncs, que hi ha més de 6.700 treballadors que estan vinculats a la IoT a Catalunya. Estem parlant més d'un 48% respecte al darrer informe. Per tant, tenim un creixement molt, molt exponencial. Altres dades importants, doncs, el 86% de les empreses són pimes i, per tant, quadra amb el que us comentava, no? del tipus d'empresa que tenim a la comunitat. El 48% factura més d'un milió d'euros i el 25% factura més de 10 milions d'euros. Per tant, estem parlant de xifres molt importants. També l'informe parlava de que el 46% són empreses exportadores d'aquesta tecnologia arreu del món i més del 30% té menys de 10 anys de vida. Per tant, aquí hi ha molt camp per recórrer. Altres indicadors importants, bueno, doncs, els principals camps d'actuació els he esmentat una mica abans també amb les empreses que conformen la comunitat. No? Estem parlant de smart cities, smart homes, temes enfocats a la mobilitat, sectors com la indústria, el retail, la salut, les utilities. No? Per tant, són els camps principals on les empreses d'IoT apliquen. No? I destacar també que l'informe que presentava Acció donava algunes dades importants en temes de, per exemple, que Catalunya ha estat la primera regió del sud d'Europa en captar projectes d'innovació estrangera d'IoT en els darrers 5 anys. Per tant, Catalunya també en aquest sentit es consolida com a regió que en temes d'IoT té gran potencial. I també una dada que és que la ciutat de Barcelona es troba entre les 10 ciutats top a nivell europeu en temes de rondes d'inversió d'IoT per startups. Estem parlant del període entre el 2018 i 2022. I dit això, per part meva, res més, ho deixaria aquí. Només animar-vos a tots en aquest cas, els ajuntaments, administracions locals que tingueu interès doncs, en dur a terme processos de digitalització. Doncs aquí teniu el meu contacte, jordi.daura@idoscat.net. Si voleu detectar reptes, necessitats que creieu que poden ser interessants vincular a través de les empreses que conformen la DCA, doncs estarem encantats ho estem fent amb alguns ajuntaments ja, i estarem encantats de donar-vos suport i ajudar-vos en el que calgui. D'acord? Gràcies i si hi ha alguna pregunta, doncs resto a la vostra disposició. No sé si hi ha alguna pregunta. No? Bé, tot clar, doncs. Passaríem, doncs, seguiríem amb la... Espera, veig que algú està escrivint, no? Va. Doncs seguiríem amb la sessió. Ara donarem veu a algunes de les empreses que conformen aquesta comunitat d'IoT. Estem parlant d'empreses que estan implicades en la comunitat i que desenvolupen o han desenvolupat projectes en el sector públic, especialment en el camp de les Smart Cities. En primer lloc, donarem la paraula al senyor Ricard Soler. Ell és el CEO de l'empresa Atlantis i el qual ens presentarà un projecte anomenat IoT for Smart Cities. Endavant, Ricard, quan vulguis. Hola, bon dia. Vaig a compartir en la meva presentació. Em podeu confirmar que l'esteu veient? Confirmat. Sí? Ok, molt bé. Doncs hola, bon dia. Soc Ricard Soler, soc el CEO d'una empresa que es diu Atlantis. Nosaltres ens dediquem
desenvolupar i oferir serveis basats en tecnologies digitals avançades i al servei de les persones. I hem titulat aquesta sessió d'avui, com que nosaltres maneguem aquesta tecnologia digital avançada que es diu IoT, doncs apliquem aquesta IoT a la mobilitat i en aquest cas us ensenyarem exemples de com apliquem aquesta tecnologia a la mobilitat per millorar la qualitat dels serveis a la ciutadania i la transparència en la informació pensant en Smart Cities. Ens dediquem a això, a aplicar Internet de les coses a la mobilitat perquè aquesta tecnologia pugui proporcionar dades, pugui proporcionar informació que al capdavall permeti a les persones prendre decisions. Tenim solucions tant per empreses com per particulars, amb enginyeria pròpia, i utilitzem això, aquestes tecnologies, Internet de les coses, computació al núvol, web, apps, etc. Bàsicament, el valor que portem amb les nostres solucions estan orientades al control i a la seguretat, però també a la tranquil·litat, millorar l'eficiència dels recursos mòbils, a fidelitzar els clients o fidelitzar la ciutadania, millorar la velocitat de resposta davant de les dades que obtenim en temps real o, per exemple, a controlar la petjada de carboni o recollir dades per ser més transparents de cara als nostres usuaris, als nostres clients o a la ciutadania. Quan pensem en recursos mòbils, típicament pensem o parlem de vehicles. El que passa que no només poden ser vehicles, de vegades és maquinària o poden ser persones o pot ser bestiar o poden ser altres objectes que es poden moure i que tenim lluny del nostre abast i que, per tant, no tenim controlats, no tenim informació. Si en aquests recursos mòbils els hi posem un dispositiu d'Internet de les coses, que és un dispositiu electrònic que té diversos sensors i que ens envia aquesta informació d'aquests sensors, doncs aquesta informació la podem transmetre als nostres servidors que estan al núvol. Aquí tenim una plataforma d'Internet de les coses que rep, que processa i que emmagatzema les dades d'aquests dispositius que hem posat en els recursos mòbils. I aquestes dades les podem visualitzar ja un cop processades doncs a través d'Internet, a través de webs, d'apps o d'alguna tauleta, però també les podem compartir a bases de dades obertes, com ara el Sentinel. Quan parlem de recursos mòbils, doncs, que hem vist que bàsicament poden ser vehicles, estem parlant doncs, que, per exemple, en el cas d'ajuntaments o diputacions o consells comarcals o la Generalitat doncs, poden ser doncs, seguretat ciutadana o pot ser servei d'enllumenat públic, serveis de jardin, parcs i jardins, distribució d'aigua de boca, recursos mòbils doncs, per el control, la conservació i l'explotació de les carreteres, per exemple, per la seguretat d'hivern, les rondes de Barcelona, doncs, també la seva conservació. També podem estar parlant de neteja de carrers, reciclatge, però també altres recursos mòbils, per exemple, la neteja i manteniment dels ports o de bestiar. El bestiar, més pensant en el control de pastures, en la mitigació del risc d'incendi forestal, etc. Per tant, estem parlant de que les solucions d'Internet de les coses aplicades a aquests recursos mòbils en benefici de les ciutats intel·ligents, de les ciutats amables, doncs poden servir per això, per controlar contractes d'obra i servei per diferents serveis municipals que podeu tenir, enllumenat públic, distribució d'aigua, manteniment i conservació de fonts públiques, parcs i jardins, neteja de l'espai públic, gestió de residus, ports, seguretat ciutadana, etc. També aquest control de pastura que comentava abans, amb l'objectiu també de mitigar el risc d'incendi forestal i la conservació i explotació de carreteres, per exemple. I ara us ensenyaré, veurem alguns casos pràctics que tenim
Per exemple, en aquest cas és una empresa que ofereix o que proporciona el servei de manteniment de l'enllumenat públic a diversos ajuntaments. Aquí veiem vehicles que estan treballant a diversos ajuntaments. Tenim l'Ajuntament de Granollers, de Lloret de Mar, de Manresa... Bé, perdó, aquestes són les ubicacions de l'empresa i treballen per més ajuntaments, a Tallà, Viladecans, Vilanova. Podeu, a través d'aquesta eina, tenir el control, veure què és el que estan fent. Per exemple, aquest vehicle que estem mostrant aquí, l'activitat que va fer durant la setmana passada, doncs veiem que va fer feines de manteniment de l'enllumenat públic a diverses poblacions. Va estar a Sitges, que té extensió fins a les botigues de Sitges. Va estar treballant també a l'entrada a Vilanova i la Geltrú, també a Vilafranca del Penedès i també a Cubelles. I si veiem el detall, podem veure que aquest és el plànol de Sitges, doncs totes les feines de manteniment, tots aquests punts vermells, són les diferents feines de manteniment que va estar fent aquest vehicle. El recorregut, que es veu en diferents colors, doncs cada color correspon a un dia de la setmana, i així es pot veure l'activitat dels diferents dies de la setmana d'una setmana en concret. Aquí tenim un exemple d'una empresa que s'encarrega de tota la distribució de l'aigua de boca. A part de tenir els recursos mòbils, en aquest cas són vehicles i persones ubicats i controlats, també tenen informació en el mapa d'una sèrie de punts d'interès. Aquí ells tenen identificats i geolocalitzats les centrals, els dipòsits, les estacions de tractament d'aigües residuals, pous, centres de treball, etc. Perquè a l'hora de gestionar, evidentment, amb aquesta informació addicional, no només de forma visual es pot veure on són cadascun dels recursos mòbils, sinó també què és el que han fet, on han estat, quan s'han visitat aquests punts d'interès. Aquí tenim un cas, un exemple. Això és Seguretat Ciutadana, l'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta. La Revetlla de Sant Joan van tenir feina perquè van estar voltant fins les 3 i 10 de la nit. Va ser una nit moguda, Sant Joan, ja ho sabem. Podem veure la informació sobre aquesta cartografia, però també, si és necessari, podem posar ortofotomapes. Segurament allà on la cartografia és més d'àrea muntanyenca o àrea rural, aporta més informació que no pas els mapes vectorials. Aquesta és una empresa, o una UT, en aquest cas, que fa el manteniment i conservació de les fonts, en aquest cas de Barcelona, i té classificades tots aquests punts de colors que apareixen en el mapa, són la classificació de les diferents fonts pel seu tipus. Fonts públiques artístiques, fonts d'aixeta, de paret, de tassa de disseny, fonts singulars i, evidentment, cadascuna d'aquestes fonts, d'aquests punts d'interès té informació. Si, per exemple, en aquest cas, si està afectada per la sequera o no, la seva localització, evidentment, a part de la informació en temps real i l'històric dels vehicles, dels diferents recursos mòbils que han estat treballant per aquest servei. Podem veure també un exemple, en aquest cas són embarcacions que fan la neteja i el manteniment del port de Barcelona. Hi ha embarcacions aquí i embarcacions aquí. Ara veurem un detall, són aquestes dues embarcacions d'aquí, que tenim la posició. Això és un ortofotomapa, per tant, és una foto estàtica, però tenim a sobre, sempre pintem la ubicació en temps real i saber si estan en marxa, si estan aturats o en quin estat estan, per això aquest puntet que afegim aquí. Un altre exemple, en aquest cas, és de conservació de carreteres, concretament l'explotació de les rondes de Barcelona. En aquest cas, més enllà de tenir els vehicles localitzats en temps real, a la seva eina ells poden identificar i establir tota una sèrie de punts de control. Ara veurem aquí un detall.
que aquests són els punts de control que ells han establert i que tenen diferents colors. I els colors són indicatius del temps que fa que un vehicle ha anat a supervisar aquells doncs, accessos, troncals, punts quilomètrics de les rondes, i van canviant de color en temps real, de forma que aquells punts que fa més temps que no han supervisat doncs els veuen gràficament de forma molt ràpida i poden destinar algun vehicle o algun equip de manteniment a atendre aquell punt. I això es gestiona en temps real, és dinàmic, els vehicles van fent la seva feina i això es va alimentant i es va gestionant i va canviant de forma automàtica. L'altra aplicació que més diferent que us he comentat és la del control de bestiar. És bestiar, evidentment, que està pasturant per la muntanya, no estan en granja. I l'objectiu de poder-los controlar, evidentment, pel propietari, és tenir-los localitzats i controlats per quan els han d'anar a buscar, perquè són això, bestiar que està pasturant, que el tenen lluny i el dia a dia no necessiten saber on estan, però sí quan els han d'anar a atendre o els han d'anar a recollir a l'hivern, etc. Però, és clar, aquesta informació també és molt valuosa per vosaltres o pot ser molt valuosa per vosaltres si us interessa o si necessiteu controlar la pastura, el coeficient de pastura dels diferents territoris i us interessa que pasturin per certes zones per mitigar el risc d'incendi forestal. Llavors, una de les eines o de les informacions que proporcionem són aquests mapes de calor on es veu molt bé on està pasturant cada ramat, més enllà de la informació en temps real de l'ubicació de cada cap de bestiar, que això li interessa al propietari. Doncs això és tot. Crec que m'he ajustat prou al temps que tenia disponible. Moltes gràcies per la vostra atenció. Si teniu alguna pregunta, doncs a la vostra disposició. Moltes gràcies, Ricard. Per ara veig que no hi ha cap pregunta. En tot cas, si les anirem recollint i al final d'aquest primer bloc doncs les fem, si no. Val, gràcies, Ricard. Ah, espera. No? Sí, mira, Ricard, hi ha una pregunta que ens diu el Jorge. ¿Cuánto tiempo duran las baterías en el ganado? Bé, des de l'app es pot configurar quin, que precisament és un compromís que cal establir quant de temps necessitem d'autonomia i quanta informació necessitem. I aleshores, des de l'app es pot gestionar, el propietari o l'usuari pot gestionar això. Si tenim informació o posicions, per exemple, un cop cada 8 hores i després adormim el dispositiu, doncs tenim autonomies de tot un any. Si necessitem anar a veure aquest bestiar per anar-lo a atendre, recollir-lo, etc. Des de l'app canviem la configuració i passem a mode de no estalvi de bateria i podem posar, doncs, canviar una posició cada minut, cada 5 minuts, cada 10 minuts. És configurable. Vale. Tenim una altra pregunta del Xavier. Diu, hi ha sistemes en edificis per fer seguiment de tasques d'empreses de manteniment? Sí, ja no... Sí, amb el control de presència ho podem fer o ho estem fent ja amb tags NFC. Llavors, amb l'app, l'usuari, l'operari, en aquest cas, porta una app per gestionar, per identificar-se, gestionar la jornada laboral i identificar, va llegint els diferents codis NFC, per exemple, de les diferents tasques que està fent. Sí, sí, això també és un complement. Molt bé. Doncs gràcies, Ricard. Passaríem ara... Gràcies. Gràcies, Ricard. Ara donaríem pas ara al senyor Pedro Lisbona, que està també aquí en pantalla. Ell és director de l'empresa IFOS Digital, qui ens presentarà els seus casos d'ús en matèria de Smart Cities a Catalunya. Quan vulguis, Pedro. Hola. Gràcies, Jordi. Gràcies a tots. Vaig a compartir pantalla i em confirmeu. Entenc que sí que veieu, no, la meva pantalla? No, ho veiem en PowerPoint, no ho veiem en mode presentació. Però... A veure, sí? Ara sí. Vale, ara el veieu. Perfecte. Endavant. Espera un momentet. Vale. Bueno, primer, soc Pedro Lisbona, soc el director d'IFOS Digital.
I nosaltres som una consultora en l'àmbit de diverses tecnologies i transformació digital. I aquí, tal com ho va comentar el Jordi, us explicaré casos d'ús de Smart City que en els últims 10 anys he participat, no, directament. No són tots, evidentment, però sí que us volia donar una visió general, vale? I també després tindreu la presentació per si voleu, hi ha links, vale? Per tant, si voleu entrar a veure alguns casos, doncs millor. Clar, la nostra... L'he dividit en dos parts, entendre el que és una Smart City, vale? La definició, no entraré tant en temes tecnològics o d'IoT, sinó una visió més general, i després casos d'ús de Smart City. Vale? Bueno, Smart City, bueno, la definició que solem fer és bastant àmplia. El que vol ser una Smart City és una ciutat que fomenta el creixement econòmic i la millora de la qualitat de vida dels ciutadans a través d'una gestió eficient dels recursos i promovent una governança participativa en la ciutadania, no? Aquesta evolució és possible gràcies a la transformació de la informació en coneixement, vale? Que és una característica bàsica de la millora dels ciutadans, no? Per transformar aquesta informació en coneixement, evidentment, IoT és un element important, no?, per capturar aquestes dades, no? Per tant, característiques que té una Smart City són solucions innovadores, enfocades al ciutadà, amb l'ús de la tecnologia, que sigui transversal, que sigui sostenible, que es pugui escalar, que sigui col·laborativa i replicable, no? Serien aspectes i característiques d'una Smart City. Nosaltres vam definir un decàleg, vale? El que seria la transformació de les ciutats i territoris, en 10 punts, no? Com un decàleg, no? Primer, caldria avaluar, doncs, quines són les oportunitats, quines són les reptes, quin és el pla de mandat de la ciutat, saber adoptar la tecnologia, o sigui, no, la tecnologia és un mitjà per als objectius que es marquin a nivell estratègic, i sobretot planificar a nivell de ciutat o a nivell de territori a curt, mig, llarg termini. Penseu que una ciutat smart és una ciutat a mig, llarg termini, o sigui, estem muntant la infraestructura igual que muntem els carrers, doncs una infraestructura smart, estem muntant una infraestructura que ha de servir no només els 4 anys de mandat, sinó més enllà. Vale? S'ha de poder comunicar a la ciutadania i a les empreses de la ciutat. S'ha d'establir un mantra i un lideratge que ha de ser transversal a les diverses conselleries i departaments de la ciutat. Hem de posar el ciutadà al centre i no oblidar-nos de que estem treballant pel ciutadà. Dissenyar una organització per aquests projectes smart i maximitzar els recursos, no? I, evidentment, com solucions d'IoT, mesurar i avaluar els impactes. Vale. Nosaltres vam establir una metodologia que el que buscàvem és... existeix l'organització municipal, que són sitges departamentals, tenim la part de mobilitat, la part de turisme, la part de medi ambient... Clar, aquests són departaments que moltes vegades no es parlen entre ells, no? I el que busquem és programes que puguin seguir sent transversals, no? Vam definir uns programes que ens permetin que les solucions smart siguin totalment transversals. Penseu que quan estem muntant una infraestructura smart i IoT, ha de servir tant per l'àmbit de mobilitat com pel tema dels residus, com abans comentava el Ricard, o sigui, al final la sensòrica que muntem ha de permetre i no muntar sensòrica pels diversos departaments. Per tant, hem de buscar una sensòrica transversal, no? I per tant, l'organització, els programes han de ser uns programes de manera transversal i una organització totalment transversal, vale? Nosaltres, aquesta metodologia la vam iniciar en Barcelona Smart City, estem parlant d'ara fa 10 anys, vale? En el qual van definir 22 programes de Smart City amb més de 200 projectes i iniciatives mapejades en aquests 22 programes, i després la vam ampliar a 24 programes per adaptar-se a totes les casuístiques.
independentment del tipus de ciutat. Després veureu que aquesta metodologia l'hem aplicat a ciutats petites de 10.000 habitants, com ciutats com Barcelona o àrea metropolitana de Barcelona molt més grans, no? I per tant, metodològicament ens permet mapejar iniciatives i projectes de totes les maneres, no? Com sabeu, nosaltres ens dediquem molt en la part de consultoria és a definir un pla estratègic, un pla director de Smart City, però també ajudar a l'administració a licitar els concursos o valorar solucions de tercers per poder implementar i que ajudin als objectius municipals. I entraríem en els casos d'ús. En els casos d'ús, primer de tot, aquest va ser un projecte que vam iniciar en el 2016-2017 i que encara està viu. És un observatori i que us hem posat aquí l'enllaç perquè podreu veure iniciatives i projectes que existeixen. A més, aquí també estava IDOSCAT involucrat amb el Jordi. Per tant, tots els projectes que ara us explicaré podeu veure'ls en aquest link. Vale? El primer de tot, cas d'ús, el que us volia explicar és el que abans us comentava, que és Barcelona Smart City, no? Estem parlant de 22 programes, més de 200 projectes i iniciatives que vam fer en aquell moment. Alguns d'ells encara vius, vale? Vam muntar una xarxa de wifi urbà, una xarxa de sensors. No sé si coneixeu la ciutat de Barcelona, en les faroles, si podeu veure en diagonal, Passeig de Gràcia, veureu el que és la farola que té una sèrie de sensors. Aquests sensors permeten recollir informació de la ciutat, ja sigui per residus, mobilitat i de més. No? Vam muntar un sistema operatiu de ciutat, que és el que anomenem C2S, i aquest és un projecte que potser coneixeu o que podreu conèixer a futur, però aquest és un projecte emblemàtic que nosaltres vam estar participant i vam estar col·laborant. Right? El següent, per canviar una mica de tamany, aquí us poso iniciatives o projectes, per exemple, amb Smart Campings. No? Aquí el volum de programes va ser 14, però també es van identificar projectes i iniciatives amb els objectius que marcava el pla municipal. No? Millorar la mobilitat i alguns altres aspectes. Vale? Vale. En el següent problema és el projecte de Tarragona. Vale? També aquí vam marcar 24 programes i aquí els vam mapejar amb l'estratègia de SDGs, no? Amb el que és Nacions Unides, els objectius de Nacions Unides, i vam mapejar tota l'estratègia i el programa i els programes i els projectes en aquest àmbit. Aquest seria el projecte... Perdoneu, que no veig... No veig... Aquest seria un altre projecte de ciutat en el qual vam identificar 14 programes, van fer èmfasis en el que seria infraestructura TIC, mal? I com podeu veure, tots són fitxes associades als diversos programes i iniciatives que vam elaborar. Un altre associat a eficiència energètica enllumenat, en el qual també vam definir 20 programes. Aquí en el link podré veure alguna de les iniciatives i dels projectes que s'han abordat. I per últim, aquest seria un altre, que seria el de Sant Pere de Ribes, que vam fer un projecte en el qual vam definir 14 programes. Vam seleccionar diverses iniciatives, una d'elles, per exemple, el tema d'eficiència energètica en els edificis municipals, i aquí vam estar col·laborant amb els departaments de les diverses conselleries. Vale? També, i abans ho comentava el Jordi, hem treballat amb aquests 22 programes o 24 programes en el que seria el catàleg
d'iniciatives i projectes que existeixen en acció, més enllà de l'informe d'IoT que existeix, no? Aquí podeu veure, us he posat pantallazos de l'informe en quant al qual hi ha unes solucions com és la xarxa de sensors de Sentilo de Barcelona, que era un dels projectes que vam estar abordant en el projecte de Barcelona. I aquest és el... Després, posteriorment, més enllà de lo que és ciutats, vam abordar un projecte que és veure a nivell de país, no? A nivell de Catalunya, no? I vam fer un mapeig de 22 programes amb el que seria totes les iniciatives smart que tenia Catalunya, no? Vam anar departament per departament i vam mapejar les iniciatives dels projectes smart que existien en els diversos programes, amb els departaments i en les diverses iniciatives per definir KPIs per poder millorar aquests programes i aquests projectes. Molt bé. I aquí després us compartirà Jordi la presentació. Vale. Molt bé. Gràcies, Pedro. No sé si hi ha alguna pregunta. Preguntes i respostes. Aprofiteu ara. Bueno, si no, les recollirem i les fem al final. Vale, doncs, gràcies. Gràcies, Pedro. Gràcies, Pedras. Ara donaríem pas al darrer cas d'ús d'aquest primer bloc de la mà del senyor Pau Feliu. Ell és Product Manager de Maxion, qui ens presentarà els seus casos d'ús en temes de xarxes i dispositius IoT per al sector públic. Endavant, Pau, quan vulguis. Hola, bon dia a tothom. Gràcies, Jordi, per la presentació. Gràcies a la DCA. Comentar que les intervencions tant del Ricard com del Pedro doncs m'han semblat genials. Nosaltres som una mica el mateix, sobretot pel que fa a Atlantis i la nostra proposta de projecte d'empresa. I res, passo a presentar. Avui, doncs bé, ens centrarem amb la part de l'empresa Maxion, que fa referència, o diguéssim, a la línia de negoci pel que fa a la IoT, a l'Internet de les coses. Vale? Faré primer una breu presentació de qui som i què fem. Nosaltres som una empresa, som una enginyeria que estem a Manresa i, sobretot, fem sistemes d'informació, sistemes de gestió per optimitzar tots aquells processos, sobretot històricament referents al que fa a la producció, a les fàbriques, però cada vegada ens anem, doncs, diguéssim, diversificant més i arrel de portar temes més de logística, hem vist doncs, que la nostra plataforma i la nostra expertesa tècnica doncs, pot donar, doncs, i avui ho veurem, doncs, casos d'ús per sectors més relacionats amb l'Smart City i fins i tot, no?, el que ens ocupa avui, doncs, a donar serveis a ajuntaments i a l'administració pública al final. Bé, al final, nosaltres som experts en tecnologies avançades, en donar connectivitat a les coses. Fem software a mida, vale? Tot el que us he explicat, el Ricard, nosaltres també tenim aquesta capacitat, tenim un equip que fa programes, fa apps, fa servidors, habilita sistemes pel que fa a software, però també tenim la capacitat de fabricar els nostres propis dispositius, tant estem parlant de sensors IoT, que nosaltres podem configurar, diguéssim, en primera persona, de la forma en què adquireixen les dades, però també de la forma en què es comuniquen. I fins i tot, no? Doncs, temes molt, molt interessants que han sortit avui, doncs, per exemple, el tema de com gestionar aquesta autonomia, no? Doncs, tenir aquesta capacitat de parametritzar aquestes electròniques doncs, perquè tinguin una vida útil doncs, més llarga. No, perdó. No. Llavors, nosaltres aquí us volem plantejar una tecnologia, segurament ja n'hagueu sentit a parlar, fins i tot és molt possible que sigueu experts,
que és el que es diu LP1, sí? Al final aquesta tecnologia és una xarxa de comunicacions que pot ser oberta, però també és veritat que pot ser privada en la mesura que es vulgui. I com a exemples, no, de sensòrica que s'hi pot connectar, doncs un seguidor amb GPS, un detector de disc, detector de fum, sonda de temperatura, cabalímetres i actuadors, panys electrònics, centrals meteorològiques, etc. Al final, la idea, com bé ha dit el Pedro, és que amb una sola plataforma, amb una sola forma de captar les dades, doncs puguem donar casos d'ús diferents. És a dir, d'alguna manera ens despreocupem de quin és el sensor, ens despreocupem de, fins i tot de quina és la tecnologia que utilitzem i posem una capa que separi com agafem la dada i què fem amb ella. Llavors, és molt important, doncs, que una xarxa ens doni aquestes funcionalitats, d'alguna manera, de dir quins sensors o quina tipologia de sensors entren, doncs, en la meva plataforma i, a partir d'aquí, com distribueixo les dades que envien aquests sensors per crear-me les meves aplicacions de valor. Aquí és un exemple de les nostres oficines, doncs com hem, o sigui, com podem configurar aquestes, en aquest cas són passarel·les d'informació, com configurem els sensors i habilitem aquesta tecnologia, que com us dic, és una tecnologia que està conformada per una integració de diferents tecnologies, diguéssim, no? Diferents sistemes de comunicació. Aquesta xarxa, al final, està formada per nodes, està formada per antenes i s'hi poden connectar d'una forma molt, molt senzilla, doncs, a sensors. Sensors de màquines, sensors de persones, sensors d'actius, que els puguem imaginar. Però no és una connectivitat via Bluetooth ni una connectivitat a Wi-Fi. Llavors, les avantatges d'aquesta tecnologia que nosaltres proposem és que les bateries dels nodes que podem connectar doncs, poden durar fins a 10 anys, que instal·lant una sola antena tenim una cobertura de fins a 10 km de distància, sí? I allà hi podem connectar tants dispositius com vulguem, veurem. El volum de dades i la velocitat de les dades, vale? És la que és i això, diguéssim, és una oportunitat, però també a vegades pot ser doncs, una doncs, certament doncs, que tinguem una necessitat més gran d'enviar dades, no? Com us deia, doncs és una xarxa que és lliure i gratuïta en la mesura que és una xarxa que podem construir de forma privada o de forma pública. Amb aquestes antenes nosaltres configurem les regles del joc. Vale? El que és molt important, doncs, el cost tant dels dispositius d'aquestes antenes és molt menor al convencional. I també, com deia, dels dispositius. Aquests dispositius, a part de que hi ha tot un marketplace de dispositius ja disponibles, doncs el cost d'aquests doncs, és realment, i cada cop ho serà més, doncs, econòmic. No? I el que és important és les dades. D'alguna manera, aquest sistema xifra les dades des del seu origen fins al seu destí. D'alguna manera, tot el procés, tot el túnel d'informació des del sensor fins que l'aplicatiu en fa ús, vale? queda encriptat. D'acord? Llavors, aquí m'agradaria ensenyar-vos aquesta, o explicar, no? aquesta gràfica que tenim aquí a la dreta per situar una mica on estem o quina és la nostra proposta en aquest sentit. Llavors, aquí veieu que és una gràfica que en funció de la velocitat que requereix aquesta comunicació i el rang, és a dir,
des de l'antena fins al sensor, vale? Quina distància, de quina distància estem parlant per no perdre aquesta comunicació, aquesta cobertura, doncs tindríem aquí en blau, vale? Les tecnologies de curt abast, no? Com seria el Bluetooth, el DLE, que també al final és una espècie de Bluetooth més de baix consum, el Zigbee, llavors tenim les tecnologies cel·lulars que s'inclouen aquí, que permeten doncs, enviar doncs, a més freqüència. I nosaltres estem parlant, estem aquí en la groga, sí? I són dades que diguéssim, tenen una freqüència doncs més baixa, per tant podem enviar menys informació, però els casos que veurem realment doncs són així, no necessitem fer un streaming de vídeo, sinó al contrari, dades d'una temperatura, dades de l'estat d'un sensor, d'un actuador, etc. No? Llavors, així com a referència, segurament, per posar més noms propis, doncs, coneixeu, no? Sigfox, LoRaWAN, NB-IoT, etc. Al final, aquestes tecnologies nosaltres les integrem en la nostra solució. Per tant, podríem arribar a barrejar sensors, dispositius que treballin amb una d'aquestes, que és Sigfox, altres, no? Que serien, per exemple, LoRaWAN. La nostra plataforma el que fa és separar tant la tecnologia com la dada perquè després li fem ús i li puguem donar valor. No? Aquesta és la nostra proposta. Aquí passo ja doncs, a presentar un cas d'èxit, vale? Que vam fer una empresa distribuïdora d'electricitat, que bàsicament el que aquí en aquest cas es va voler crear una xarxa privada, com us deia, les xarxes les creem nosaltres, per tant, podríem pensar doncs, en fer una xarxa a nivell comarcal, una xarxa a nivell de diputació, una xarxa a nivell d'ajuntament o, en aquest cas, doncs, una xarxa a nivell privat. Vale? Era per aquí el cas d'ús, diguéssim, vam posar uns sensors que el mateix sensor i era capaç de reportar temperatura, humitat i lluminància, és a dir, intensitat de llum, i vam habilitar amb tres edificis, amb una sola antena per edifici, dona una mica la idea de la capacitat, no? d'aquesta tecnologia, amb una sola antena a cada edifici, doncs, que estaven a la ciutat de Barcelona, doncs vam distribuir doncs, fins a, crec que eren 25 sensors, diferents punts, i punts realment que a mi em va sorprendre doncs, no només de la distància, però també doncs, us podeu imaginar que tot el que són metalls afecten a aquest tipus de tecnologies. Doncs, estaven en soterranis plens de quadres elèctrics, fins i tot dintre de quadres elèctrics, i les comunicacions arribaven bé. Per tant, estem parlant que és una tecnologia amb una capacitat de perforació excel·lent, no? I llavors una mica la solució doncs, va ser aconseguir una freqüència d'actualització de les dades de 10 minuts. Vam poder fer dashboards de monitorització de totes les sales i els equips que ells van considerar doncs, sensibles. I doncs vam treure-los també amb el que seria la seva eina de business intelligence, és a dir, la seva eina d'anàlisi de dades. I vam establir doncs, un procediment perquè aquesta escalabilitat o aquesta instal·lació doncs, sigui un plug and play doncs, per futures implementacions. No sé com vaig de temps, però bueno, ara passem a casos d'ús. Casos d'ús, doncs, hi ha més, ara sí, enfocats a l'administració pública. I el primer que us presento doncs, seria doncs, com nosaltres podem habilitar un enllumenat intel·ligent, sí? Un sistema d'enllumenat. L'arquitectura seria una mica la mateixa. Doncs, existeixen uns dispositius, són les mateixes
just fanals, faroles, LED, i serien aquests nodes. Nodes doncs, tenen capacitat no només de reportar la seva informació, per tant, podem llegir aquesta informació, sinó que també podem actuar sobre ells des de l'aplicació. Llavors, coses que es poden fer, doncs, evidentment, doncs, poder calendaritzar això en una aplicació i per cada un d'aquests nodes o grups de nodes doncs, podem establir doncs, unes normes d'encesa i d'apagada. També podem modular, aquí ho veiem, doncs, el que seria la intensitat de la llum. Podem veure més per temes de manteniment, no? A establir doncs, de cada un dels components dels dispositius, doncs, poder gestionar el que serien les revisions i justament doncs, aquests dispositius també disposen d'informació d'interès, doncs, un GPS, per tant, sabries doncs, exactament on estan ubicats doncs, dintre de, en aquest cas, d'una ciutat. Un altre cas d'ús seria doncs, habilitar un control d'accessos. Control d'accessos doncs, existeixen. Jordi, no sé com vaig de temps. T'ho dic per... Sí, un minutet màxim i seguim. Vale, sí. doncs gràcies. Sí, doncs anem una mica per feina. Control d'accessos al final doncs, aquests dispositius amb la mateixa tecnologia doncs, estan disponibles, estan al mercat i permeten enviar doncs, el seu estat d'obertura de tancament i també doncs, forçar doncs, la seva obertura automàtica. L'arquitectura seria aquesta, dispositius, antenes i l'aplicatiu. En aquest cas doncs, hem de fer una instal·lació en una biblioteca, en un centre cívic i crec que això no recordo on era. Però bueno, també vam fer la instal·lació d'aquests panys. Un altre cas d'ús doncs, és gestió de residus. Com us deia, doncs, en aquest cas també existeixen uns sensors que es poden instal·lar en els mateixos contenidors i veiem que l'arquitectura és la mateixa i el cas d'ús és diferent doncs, amb uns beneficis concrets, no? Altres casos d'ús serien referents a la telemetria, tant a com recopilem dades de cabalímetres, per exemple, i com podem fins i tot doncs, obrir i tancar doncs, aquests dispositius. Veiem una mica l'arquitectura, que és la mateixa, com deia abans, però el cas d'ús i els beneficis doncs, són els altres. Res, per acabar, doncs, això, dir que nosaltres tenim aquesta capacitat de crear dispositius i fer software i que bueno, qualsevol pregunta, doncs, estem aquí a la vostra disposició i estaré encantat de respondre. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pau. De moment no hi ha cap pregunta. Entenc que tot ha quedat molt clar. Insisteixo, si hi ha alguna pregunta, doncs les podem anar recopilant i al final, en tot cas, podem fer-les. Però, bueno, ara jo us diria, perquè no ens tenim el temps just, fem 5 minuts de descans, 5-8 minuts de descans, i d'aquí 5 minuts tornem per fer la segona part de la sessió ja amb els projectes de la mà dels ajuntaments, d'acord? Doncs ens veiem ara. Fins ara. Les ponències d'avui. La primera part, com heu vist, ha estat molt més enfocada a tractar l'empresa, no? I hem conegut la iniciativa de la DCA i alguns casos d'ús d'empreses que en formen part de la comunitat d'IoT. Ara coneixerem un altre projecte, que són els laboratoris d'innovació local. I també una mica entendre quin és l'impacte que té la tecnologia IoT en l'administració pública dintre d'aquest projecte. No? I també coneixerem alguns casos d'ús de la mà d'alguns ajuntaments de Catalunya. Per presentar-nos aquesta iniciativa, dono la paraula al company Martín Ferrer,
Ell és el project manager de la Fundació Idoscat i gestor de projecte del Laboratori d'Innovació Digital Local. Per tant, Martín, endavant, quan vulguis. Vale, molt bé, gràcies, Jordi. Bueno, presento pantalla. Un moment. Entenc que es veu bé? Ara sí. Sí? Correcte. Vale. Vale, doncs, bueno, com ha comentat el Jordi, soc Martín Ferrer, company de la Fundació Idoscat, i bueno, faig la gestió conjuntament amb més part de l'equip, fem aquesta gestió del Laboratori d'Innovació Local, que presentarem ara breument, que crec que té molt de sentit dintre d'aquest tipus de presentació, ja que hem vist la tecnologia, ara veiem com aterrar-la dintre de les necessitats locals. Vale? Llavors, bueno, per començar, volia fer un petit esquema, ja que també tot aquest projecte que ara explicarem més en profunditat està molt enfocat en l'entorn urbà, o sigui, es basa en el concepte de ciutat intel·ligent i com la tecnologia pot ajudar a resoldre els reptes de les ciutats. I crec que, per començar amb aquest tema, és important fer una mica de mapa d'on estem com a ciutat i d'entendre la importància de l'optimització dels serveis i treballs que es facin dintre dels entorns urbans. Vale? O sigui, veiem que les ciutats tenen la major concentració de persones, de capital, però que, per una altra banda, representen una part molt petita del total de la superfície. O sigui, que llavors tenim molta concentració d'activitat de persones que han d'encaixar d'una forma eficient i cada vegada més fàcil. Aquí el que trobem és que dintre les ciutats es consumeix la major quantitat d'energia, es genera la major quantitat de gasos d'efecte hivernacle. A més, és una tendència en augment. Cada vegada veurem més ciutats més grans. Llavors, l'encaix de la tecnologia dintre d'aquest procés d'urbanització intens serà clau per resoldre els reptes futurs. Dintre d'aquest marc, han sorgit una sèrie d'iniciatives i els governs tant estatals, regionals com locals entenen la importància d'aquesta problemàtica, d'aquesta situació, i es volen generar iniciatives que donin resposta a aquests nous reptes. ¿Vale? I dintre d'aquest marc està el concepte de regió smart, que ja no és només de ciutats, sinó la capacitat de generar ciutats interconnectades que puguin resoldre els reptes de forma conjunta. Llavors, entre els reptes que es volen solventar o atacar amb aquest tipus d'iniciatives o visions regionals, podem tenir des de la descentralització de l'activitat tecnològica, millorar la resiliència sanitària respecte a zones urbanes, equitat d'accés al benestar... Bueno, és una mica aquest procés de descentralització i equilibri dels serveis a qualsevol població. Vale? Llavors, dintre d'aquest marc, que té una breu introducció per entendre on ens trobàvem, tenim els Laboratoris d'Innovació Local, vale? Que és aquest projecte que té com a objectiu principal la promoció de la innovació tecnològica al territori i equilibrar l'accés a la mateixa, generant vincles entre l'administració local, ja siguin municipis o entitats supramunicipals a escala de processos comarcals, amb tots els agents d'innovació tecnològica que s'estiguin treballant al territori català. Vale? Dintre d'aquesta activitat general tenim una sèrie d'objectius específics que van des de la generació de sinergies i fomentar la replicabilitat de projectes, promoure la cultura de la compra pública innovadora, resoldre els reptes municipals amb aquestes solucions tecnològiques catalanes, que és una mica el que estàvem parlant ara, la descentralització de projectes d'innovació i la transferència de coneixement tecnològic respecte a l'equilibri territorial. Vale? Llavors, aquí anem una mica més enllà del concepte de ciutat intel·ligent i intentem generar aquestes xarxes de coneixement i de replicabilitat de projectes que el que busquen és que totes les entitats locals puguin arribar a aquestes solucions més òptimes i que funcionin d'una forma més eficient. Per fer un mapa de com funciona aquest projecte, ara mateix hi ha 56 municipis adherits, 15 entitats supramunicipals, hem participat i hem tingut converses amb 120 empreses. Ja treballem, s'han impulsat més o menys uns 7 pilots anuals, o sigui, és un projecte que el que treballem és colze a colze amb l'administració local, detectem els seus reptes i enllacem amb la innovació tecnològica que es generi.
Aquesta forma d'enllaçar-lo és diversa i això ho trobem amb els tres serveis principals que es donen des del laboratori, que passen des de l'assessorament i suport de licitacions, on donem un servei de consultoria al nivell d'innovació tecnològica i transferència de coneixement, estats de la tecnologia, en cas que un ajuntament vulgui implementar algun tipus de tecnologia o de projecte o de servei i no tingui tant l'expertise, nosaltres som el possible partner tecnològic que podem donar suport a aquest tipus de projectes i també a la intenció de donar visions innovadores a les licitacions que es puguin donar a terme, per tal de que els serveis que es contractin puguin tenir un aspecte o anar dirigits a tant empreses com les que ha comentat el Jordi abans de la DCA, com altres que donin aquests serveis una mica menys convencionals i més eficients. També, si a vegades aquests assessoraments es concreten o es volen fer testejos de tecnologia dintre del municipi en aquestes relacions que ja s'han parlat en les presentacions anteriors, la importància de l'administració local a l'hora de fer testejos de tecnologia i provar-la, també fem tota la feina de gestió de projecte i d'acompanyament al mateix, de forma que totes les parts es puguin beneficiar d'aquest tipus de projectes i, bueno, després també tota la part de disseminació, formacions, les quals ja generem espais de trobada per poder fer replicabilitat de projectes, conèixer més la tecnologia, organitzar espais de trobada, etc. Vale? Aquestes són les tres línies principals de serveis per les quals volem assolir els objectius que hem presentat abans. Si entrem una mica més en detall, per exemple, aquest és un mapa dels assessoraments que s'han anat fent durant els últims anys, intentant sempre respectar aquest equilibri territorial, i podem treballar en molts tipus de casos. Ens adaptem molt a la realitat del municipi. Per exemple, en Lleida, en algun moment han tingut alguna consulta respecte a migracions a sistemes cloud, llavors, bueno, intentem enllaçar-ho amb la comunitat d'empreses, com pot ser l'EDCA, que puguin donar resposta a aquest repte, per també donar-li forma, perquè s'adaptin cada vegada millor al repte que puguin tenir. Dintre dels projectes, al llarg de tota la vida del laboratori s'han impulsat 43 projectes, a un ritme d'uns 7 projectes pilots l'any, i d'àmbits molt diversos. Ja no només a nivell tecnològic, sinó a nivell de vertical que es treballi. Aquest conjunt d'àmbits que s'han treballat, des de medi ambient, energia, mobilitat, agricultura, hem de considerar també que els projectes poden tenir diverses tipologies, o sigui, un mateix projecte pot fer servir diverses tecnologies i pot anar a treballar a àmbits diversos. Vale? Llavors, bueno, és una mica la intenció d'abordar de forma holística les problemàtiques urbanes. Aquest procés el fem amb una metodologia que va des de l'anàlisi, la presentació de solucions, la definició de l'abast. També fem una mica d'impacte comunicatiu per ajudar a donar a conèixer aquestes iniciatives que estiguin duent a terme a nivell d'administració local i fer tot l'acompanyament fins a la valoració del projecte i la possible implementació permanent del mateix. Dintre d'aquest, volia fer una breu presentació de tres projectes que hem estat treballant al llarg de la vida del laboratori, que creiem que poden ser d'interès dintre del que ja s'ha presentat per part de les empreses i que ara presentarem o que els ajuntaments presentaran una mica de primera mà de les experiències que han anat tenint. Crec l'interessant d'aquest tipus de projectes, que evidentment ara ja està centrat dintre del marc de la IoT, perquè fins ara he parlat d'una forma una mica més general, ara ja sí que vull trobar aquesta relació entre el laboratori i projectes de IoT, veurem que hi ha tipologies molt diferents, i des de projectes molt senzills que ajuden a aspectes molt quotidians de la gestió municipal fins a projectes més innovadors que sí que es plantegen com tecnologies més disruptives que poden ser útils a l'hora de nous enfocs. Vale? Llavors, aquí són tres exemples, una a Barberà del Vallès, una altra a Via i una altra a Girona.
i ara entrem una mica més en profunditat també de com s'han generat aquests projectes, perquè creiem que és molt important a la vegada quan parlem de la innovació entendre com es generen els projectes i com podem arribar a ells, que a vegades és una mica el que dona més por a l'hora d'abordar-ho. Llavors, per exemple, aquest primer projecte, que és a Barberà del Vallès, és un projecte de vehicle connectat, vehicle amb infraestructura, el qual la intenció és de hi havia una empresa que tenia voluntat de fer proves d'aquesta tecnologia i sobretot per la gestió el traspàs de dades entre el vehicle i la infraestructura. Llavors, necessitaven una infraestructura fixa on poguessin fer cert tipus de proves i es pogués implementar de forma permanent. Aquí, des de l'Ajuntament de Barberà, va haver-hi molt d'interès i també això es va fer en concret al Nodus Barberà, al polígon, per tal que l'Ajuntament pugui ja també començar a tenir experiències d'aquest tipus de tecnologies. La intenció s'ha generat aquest laboratori on s'ha pogut fer una sèrie de proves i la forma on s'ha arribat és mitjançant aquesta prospecció contínua que tenim del laboratori, de les necessitats tant de la comunitat d'innovació catalana com de l'administració local per fer aquest match amb els quals els dos es puguin beneficiar. Com a conclusió d'aquest projecte, bueno, s'ha cedit aquest espai durant llarg temps i així s'ha pogut fer aquestes proves que han sigut molt, molt positives. Llavors aquí l'administració local ha tingut com molt un paper clau dintre de la generació de coneixement i d'innovació tecnològica dintre de Catalunya. Vale? Ui, m'ha passat una. Vale. Aquest és un projecte molt més senzill. De fet, volia fer una mica la contraposició de projecte una mica més complex, amb tecnologies més disruptives, amb un altre que és, de fet, dels primers que es van fer al laboratori fa anys, també per mostrar una mica aquest procés que s'ha anat seguint i l'evolució que ha tingut la tecnologia al llarg d'aquests 5-6 anys, més o menys, que va ser un sistema de gestió i control i monitoratge d'instal·lacions solars tèrmiques que permet fer un recompte de quilowatts hora i fer una reducció, un estalvi econòmic i reducció de CO2 equivalent. També és un sistema que genera alarmes, o sigui, al final ajuda a una gestió més eficient d'un servei municipal que s'estigui donant. Com a objectiu serà això, garantir el correcte funcionament i obtenir indicadors d'estalvi gràcies a això. Com comentava, aquest és, de fet, la primera experiència en laboratori, que el laboratori prèviament es deia Smart Catalonia, que va molt enllaçat també al que s'ha presentat abans de l'observatori. I el funcionament va ser que, bueno, s'havia detectat aquesta solució, es va donar coneixement a l'Ajuntament, va encaixar dintre les seves necessitats i al final es va poder fer aquest pilot. Finalment, un projecte més abast i un dels que ha tingut un impacte més important dintre els últims anys que hem treballat, que és a Girona, on s'han treballat, per exemple, aquests tres àmbits, que és medi ambient, comerç i mobilitat, en el qual s'ha fet un sistema de paqueteria intel·ligent i sense emissions. És un projecte que sí que és veritat que conté la tecnologia IoT, però també conté plataformes digitals, optimització de rutes, vehicles elèctrics i es basa en un sistema de bústies a zona de carrer on s'optimitza la paqueteria de darrera milla mitjançant vehicles elèctrics. Llavors, amb això es redueix tant l'impacte ambiental de la mobilitat dels repartidors de productes de compra per internet i també es promou el comerç local mitjançant l'adhesió d'aquests proveïdors a la plataforma. És un projecte complex, però que va ser molt ben recollit i que des de l'Ajuntament es va valorar positivament. Així com a dades molt concretes, és això, era el 80% d'usuaris van repetir, es fan 12 paquets mitja per usuari, 158 comerces diferents, i una dada que sembla petita però que és important és aquesta adhesió de gairebé 20% de botigues físiques que
coneixem que ara es troba en una situació d'una mica de vulnerabilitat amb les noves dinàmiques de compra. Llavors, aquest projecte també el volíem incloure, més que res per veure l'encaix que pot tenir la tecnologia IoT amb altres per donar resposta a reptes que puguin ser necessaris i d'una forma completa i madura. Però aquest és una mica el mapa de projectes que hem tractat més. També us animem que si voleu visitar la pàgina web del laboratori ja trobareu més casos d'ús on podeu veure exemples de projectes que han tingut a veure amb la tecnologia IoT i altres. Per finalitzar, i com comentava, es fan una sèrie de jornades de difusió i d'espais de trobada, com aquesta que estem fent, també jornades amb temàtiques concretes en col·laboració amb altres agents i entitats, com pot ser l'Associació de Micropobles de Catalunya, l'Administració Oberta de Catalunya, l'Associació Catalana de Municipis, l'Ajuntament de Barcelona. També participem sempre a l'Smart City Expo, intentem també generar aquestes trobades presencials, que ja sabem que tant es valoren ara mateix, i els fòrums, que són com espais de trobada en municipis una mica més en petit comitè, en el qual el que fem és generar temes i converses i debat al voltant de temàtiques en concret, que també si voleu assistir-hi us animem que ens ho comentem i fem trobades periòdiques per bueno, això, poder generar sinergies i coneixement entre els diferents agents d'entitats locals. Bueno, més o menys és això el que consisteix el laboratori. Crec que ara també quan els ajuntaments puguin fer les seves presentacions i puguin aterrar els projectes una mica més en profunditat, podeu veure tota la potencialitat que té la tecnologia dintre de l'administració local i la resolució de reptes urbans i rurals. I bueno, us animem a que si hi ha qualsevol dubte, qualsevol consulta, estem sempre a la vostra disposició per donar-vos tot el suport que necessiteu. Així que, bueno, moltes gràcies i esperem que continueu gaudint de la jornada. Moltes gràcies, Martín, per la presentació. Si teniu també qualsevol dubte, veig que hi ha una pregunta. La Margarita ens pregunta si ha participat amb el CBCUAB en la conducció autònoma amb visió per computador o en un sensor. No sé si és una pregunta o una reflexió. La veritat és que sí que s'han fet diverses col·laboracions amb diferents també centres. Vull dir. Vale. Sí, aquí bueno, només això. Cada vegada hi ha agents diferents que poden col·laborar amb aquest tipus de projectes i la intenció és bueno, ampliar la possibilitat de que més puguin participar-hi. Molt bé. Gràcies, Margarita. Gràcies, Martín. Ara donaríem pas a fer aquesta presentació del projecte. Gràcies, Martín. Donarem veu a tres persones que treballen en ajuntaments i que estan involucrats en projectes d'innovació digital, departaments d'innovació dels ajuntaments, i ens explicaran doncs, alguns dels seus casos d'ús no?, que estan treballant o que han treballat. Per tant, en primer lloc, vull donar la paraula al senyor Albert Marín, que ja està aquí en la pantalla. Ell és el cap del Servei Terrassa Ciutat Digital i que en nom de l'Ajuntament de Terrassa també ens presentarà el seu cas d'ús, en aquest cas de telelectura de comptadors i control de xarxa d'abastament d'aigua amb l'OraOne. Endavant, Albert, quan vulguis. Hola, Jordi, hola a tothom. Bueno, primer de res, donar les gràcies a l'escola i a IDOSCAT per donar-nos l'oportunitat de participar en aquesta jornada i ja sense més dilació procedeixo a compartir pantalla. Bé, doncs, com deien, el nostre projecte és un projecte orientat a la telelectura de comptadors d'aigua i de control de la xarxa amb una tecnologia LoRaWAN i per fer un marc estratègic, un mínim marc estratègic del projecte, el voldria centrar en el pla director. Nosaltres tenim un pla director, Terrassa Ciutat Digital, que es va aprovar a principis d'any i aquest projecte s'embarcaria dins de l'eix Ciutat Digital i la dimensió del cicle integral de l'aigua urbà. I dins d'aquesta dimensió, la línia d'actuació de digitalització d'infraestructures i sistemes d'abastament i distribució hídrica. No obstant això, aquest projecte es sustenta en altre projecte, que és la construcció de xarxa LoRaWAN, que és d'un altre eix, de l'eix governança digital i de dimensió tecnològica,
i que pretén assolir aquestes dues línies d'actuació, no? Donar suport al desenvolupament tecnològic de la ciutat digital i assegurar una connectivitat equilibrada i màxima del territori. En el projecte nosaltres vam començar fent un estudi de cobertura partint de les infraestructures dels equipaments municipals i vam seleccionar d'una forma el més geogràficament possible i intentant instal·lar els gateways en zones el més altes possible. Hi ha un que està instal·lat en una torre d'il·luminació de l'Estadi Olímpic. Tots tenen una instal·lació més o menys correcta que permet tenir aquest nivell de cobertura que es veu, que és un nivell de cobertura on els colors signifiquen... El color verd significa un nivell de cobertura deep indoor, o sigui, amb bona penetració en els edificis. El nivell rosa o de color taronja és un nivell light indoor, amb posicions relativament a prop de l'exterior dels edificis, i el blau és una cobertura outdoor, no? La cobertura outdoor doncs és bastant àmplia. Aquest cas d'ús és un cas d'ús molt exigent en quant a cobertura, perquè hi ha molts comptadors que estan situats en arquetes soterrades en una placa de ferro, i encara que l'hora aguanti una gran penetració, perquè utilitza unes freqüències relativament baixes i té un sistema de codificació molt, molt potent que permet tenir molt bona penetració, doncs és dels casos d'ús més complicats que es pot fer amb aquesta tecnologia. La nostra estratègia es basa en disposar d'una plataforma IoT pròpia. Nosaltres formem part de la comunitat Sentilo i el nostre catàleg de sensors i actuadors a la ciutat es troba a Sentilo. Llavors, aquí el que hem hagut de fer, i farem en totes les tecnologies, és integrar des de la xarxa, des de la infraestructura LoRaWAN, via un sistema de conversió que li dona context a aquest payload codificat que arriba al LoRaWAN en les dades de la nostra plataforma Sentilo. A partir d'aquí, nosaltres publiquem totes les dades en Sentilo i donem pas a les aplicacions que es volen subscriure. D'aquesta forma, sempre mantenim aquest punt únic o punt homogeni de situació de totes les dades de les infraestructures urbanes. Centrant-nos en el problema, Terrassa té 224.000 habitants en el 2022, té un consum d'aigua força important, que és aquest que posa aquí a l'esquerra, i té més de 100.000 abonats. Llavors, a l'hora d'abordar aquest cas d'ús, doncs, ens trobem amb la situació de que els costos d'un recurrent de comunicació amb aquesta extensió de sistemes a telellegir són molt elevats, perquè encara que fossin a un euro anual, estem parlant de més de 100.000 euros anuals de costos recurrents només de comunicació. Llavors, aquí nosaltres vam analitzar i vam considerar que era interessant instal·lar o plantejar-nos la instal·lació d'una xarxa LoRaWAN, que no només serveix per això. Tenim diversos casos d'ús que estem treballant sobre la xarxa LoRaWAN i actualment ens trobem en la fase 1. La fase 1 és la fase en què tots els casos d'ús són casos d'ús municipals. Però la fase 2 d'aquest projecte de LoRaWAN el que pretén és que sigui una infraestructura de ciutat i donar pas a altres actors urbans perquè puguin interactuar amb aquesta plataforma i que realment la plataforma sigui una infraestructura oberta a l'autorització d'empreses, associacions, ciutadans, i per tant aportem alguna cosa més que no els projectes municipals que ja són prou importants. Albert, com s'està... un apunt només, Albert. No, crec que no s'està veient com passes les diapositives, eh? Espera un moment. Estem veient Terrassa Ciutat Digital, però crec que estàs fent referència a altres diapositives. Ara sí que estan passant. Doncs ho farem així i això ara... Vale. Vale, merci, gràcies. Perquè ho veieu, aquesta és la d'integració, aquest és el mapa en què explicava tot el tema dels colors i ara mateix, centrant-nos en el problema, doncs, tenim aquests 102.000 abonats que està significant doncs, és molt important des del punt de vista dels sensors que s'han d'instal·lar a la ciutat. Nosaltres hem fet una prova pilot amb Teaigua. Teaigua és una empresa municipal d'abastament d'aigua i hem instal·lat 250 sistemes que són clip-ons, són sistemes que es col·loquen a sobre del comptador
i que tenen connectivitat a l'hora web. I a partir d'aquí, el que hem fet és construir amb els nostres companys de GIS un visor que permet, un visor controlat, que dona pas, dona accés, només està permet l'accés perquè està gestionat amb un tercer als nostres companys de Teaigua, i això permet que puguin visualitzar la informació dels sensors. Si de pas em connecto... Ara esteu veient el visor? Heu canviat un mapa? Bé, veiem el PowerPoint ara. El veiem el PowerPoint. Us tanquem el PowerPoint. Vale. Compartim el visor. Ara sí que esteu veient el visor, no? Correcte, sí. Vale. Aquest visor és un visor on ara mateix estic mostrant només la ubicació dels gateways. Tenim una incidència per conseqüència de les pluges i les tormentes elèctriques a la ciutat. Tenim un gateway que no està funcionant i això està provocant doncs, un impacte important en relació a la telelectura de comptadors. No? Com podeu veure, aquests que estan al voltant d'aquest gateway, que és un gateway que rep moltes dades, doncs en els últims dos dies no estan rebent prou informació i, per tant, estan en color vermell. Però a partir d'aquestes dades, els nostres companys han fet, per exemple, estem en decret de sequera, doncs hem fet una capa específica només de grans consumidors. I a aquests grans consumidors nosaltres li traiem una informació. Si de cas vaig a posar les dades de generals, perquè són dades públiques, són, això per exemple és una escola, i en aquesta escola doncs, tenim una informació del consum per hores dels últims 7 dies. Aquí hem rebut el 75% de les dades dels últims 7 dies. També tenim les dades dels últims 30 dies o de l'últim any per mesos. I això es pot treure en alfanumèric, es pot treure en CSV i els companys de Teaigua el que fan és, amb aquesta informació, extreure unes taules que li passen als gestors dels grans consumidors, als grans consumidors, i així poden complir un requisit que marca la llei, que és que facin un pla d'estalvi d'aigua. No? Un altre element que nosaltres estem també tractant és tot el tema de sensòrica de pressió en la xarxa de distribució. En la xarxa de distribució s'han instal·lat uns sensors de pressió i en aquests sensors doncs, podem visualitzar les dades. Està accedint a base de dades en temps real i, per tant, això el fa una mica ineficient, però tenim les dades de la informació de la pressió en aquest punt de la xarxa en els últims dies. I també del nivell de bateria del dispositiu i del nivell d'humitat de l'arqueta on està situada. No? Amb aquestes dades, els companys de gestió de xarxa doncs, estan fent una prova pilot, han instal·lat una vintena només d'aquests sensors, però la idea és, sense menoscabar el seu SCADA, que és la xarxa principal que utilitzen per tot el tema de control de la xarxa de distribució, doncs tenir una informació més directa. I bé, aquest en si és el projecte. No? La fase 2 d'aquest projecte, si ens dona la perte de l'aigua, en què ens hem apuntat, doncs hi haurà, durant el 2024, hi haurà una extensió del 25% dels comptadors de Terrassa, que significa més de 25.000 comptadors telegestionats o telellegits. I també, òbviament, una ampliació de la xarxa de gateways, no només per un tema d'accessibilitat, no? Sinó també per un tema de que els gateways tenen una màxima capacitat de connectar dispositius. Llavors, actualment, un gateway podria assumir 4 o 5.000 dispositius, doncs necessitem com a mínim 20 gateways a la ciutat. Els costos d'instal·lació d'un gateway són relativament baixos i els costos de manteniment també, encara que és un mal exemple que tinguem un parat, perquè segurament el divendres el tindrem en funcionament, però estem en fase pilot i aquest tema doncs, encara estem aprenent tots plegats. I ja està, si hi ha alguna pregunta, doncs deixo de compartir. D'acord, gràcies Albert. Estem mirant, no hi ha cap pregunta.
concreta. Suposo que ha quedat tot clar. En tot cas, farem arribar també la presentació perquè tothom la pugui veure. I gràcies també per la feina que feu a Terrassa. Si en tot cas hi ha alguna pregunta, la recollirem. Molt bé. Val. Doncs passem, gràcies, Albert. Passem ara en el segon cas d'ús d'aquest bloc, de la mà del Joan de la Paz, que és el cap de serveis i TIC de l'Ajuntament del Prat, qui ens presentarà els seus casos, entre ells el projecte IBAM. Quan vulguis, Joan. Hola, bon dia a tothom. Bon dia, Jordi. M'agrada de veure l'Albert aquí, un company i ben conegut de Terrassa. Què tal? Doncs, bueno, us presento una miqueta aquest projecte, a veure si jo tinc més sort amb la presentació. D'acord. Em sembla que ja, a principi, ara ja hauria d'estar, oi? Ja l'hauríeu de veure, oi? Correcte. Has tingut sort. Vale, bueno, mira, perfecte. Doncs, bueno, us presento aquest projecte, que és un projecte que ha sigut premiat aquest 2022 com un dels quatre principals projectes d'aplicació de supercomputació sobre Big Data. Aquesta Big Data prové dels IoTs i altres dades que us explicaré. Per tant, és un projecte que ve d'una subvenció europea i que ha estat galardonat aquest 2022 amb aquest premi. Per la principal institut de recerca de temes de supercomputació que està a Massachusetts. Una mica raro, d'acord. Vale. Bàsicament, el tema de la contaminació, aquest projecte basa sobre el tema de la contaminació, com es mou la contaminació en una gran ciutat, d'acord? La contaminació actualment és un dels majors problemes de la salut pública. A dia d'avui es comptabilitzen 4 milions de morts prematures per culpa de la contaminació de l'aire. A més, és un dels majors problemes també a nivell de que augmenta en un 25% la probabilitat de no quedar-se embarassada i un 40% en perdre, diguéssim, el nen o nena que porti l'embaràs. O sigui, és un tema realment preocupant en els nostres temps. El cost actual que, segons l'Institut Europeu de Qualitat de l'Aire, costa el producte interior brut, el tema dels països, el cost dels països en el cost interior brut del tema de la pol·lució, dels efectes, es considera que està entre un 2 i un 5% del seu producte interior brut, d'acord? Per tant, és un tema molt cabdal. Al Prat partíem de tindre dues estacions primàries de qualitat de l'aire que col·loca la Generalitat, que són estacions, aquí veiem una foto a la dreta, doncs estacions amb un cert volum que s'han de mantenir, que s'han de calibrar contínuament, vale? Tenen un alt cost de calibració, però el nostre municipi té la sort de tindre dues d'aquestes estacions, bàsicament també per el fet que tenim molt a prop a l'aeroport, no? I estem molt a prop també de Barcelona i doncs som un punt que interessa molt mesurar com evoluciona la contaminació, no? A part d'aquestes dues estacions, nosaltres volíem acabar de cobrir el territori, que com veieu només teníem dos punts, bueno, dos, són molts realment, però volíem acabar de cobrir la resta del territori. I llavors vam descobrir uns sensors de medició de qualitat de l'aire que tenien molt bona pinta, que eren d'una empresa que és aquesta que veieu aquí a la dreta, Beter. En aquell moment aquesta empresa estava com sortint pràcticament al mercat. Vam decidir apostar per ells i vam col·locar aquests punts en blau que ara veieu. Vam col·locar 5 sensors més, un que estava, com veieu, a prop de les pistes d'aterratge tocant una miqueta al mar, un altre que està justament a la pista principal, per on passen els avions. Si algun cop heu anat al mirador, doncs al mirador per on passen els avions, doncs allà en tenim un altre, i després 3 que cobrien el conjunt del territori del municipi. I acte seguit, Beter, aquesta empresa de sensors, juntament amb el Centre de Supercomputació de Barcelona, van presentar un projecte que es diu IBAM, que és una subvenció europea, que és la FF4 Euro HPC, que és la principal subvenció europea que hi ha per supercomputació. ¿Vale? Aquesta subvenció va ser atorgada finalment a 16 projectes innovadors, 3
van recaure a Espanya. I un va ser el projecte que us explicaré ara. El projecte IBAM, doncs, neix amb l'empresa Beter, amb supercomputació, amb el Centre de Supercomputació de Barcelona, i ens demanen la col·laboració a l'Ajuntament del Prat, aprofitant que ja tenen sensors al municipi, aprofitant que tenim les estacions meteorològiques de la Generalitat i el vincle que s'estableix amb l'empresa Beter, decideixen que el nostre municipi és un lloc ideal per dur a terme aquest projecte que us explicaré. D'acord? Així que, per aquest projecte, el primer que fa falta és recollir doncs, més dades, amb la qual s'acaben d'instal·lar els dos sensors més, que són aquests dos que esteu en verd, veieu en verd, de qualitat de l'aire, vale? I que a més també detecta, bueno, que a més porten incorporats anemòmetres, vale? I són capaços també de detectar doncs, el tema de sorolls, no? I, addicionalment, s'estableixen tres estacions meteorològiques, que són aquests punts en taronja, en diferents punts del municipi també. Per tant, el Prat, que com veieu, el que està enquadrat una mica negre, doncs és un municipi molt compacte, petit. Passem a ser, pràcticament, en aquest aspecte, en temes de sensors de qualitat de l'aire, segurament uns dels municipis amb més sensors per metre quadrat, no? Justament per aquest projecte. I clar, què fa aquest projecte? Bé, doncs el que fa és que durant 12 mesos estan agafant totes les dades meteorològiques, de contaminació, de com està la direcció del vent, la força del vent, etc. No? En una àrea petita, com us dic, perquè el Prat és molt compacte, per tant, un perímetre de 3 quilòmetres quadrats altament sensoritzat. No? Això acaba generant un model, val? Un model que permet obtindre una resolució d'un metre cúbic. I si sabem el que està passant per metre cúbic, amb una resolució de metre cúbic. Vale? Es va recollint tota aquesta informació i es va generar un Big Data. Vale? I la idea és que tota aquesta informació que es va regenerant, a nivell de tots aquests sensors, pugui acabar generant un model de referència per a les principals ciutats europees. Vale? És a dir, el que fem és ajuntar tota la informació que estem recollint de totes les dades meteorològiques, de circulació de vent, la medició de la contaminació, etc., l'ajuntem amb les dades meteorològiques que obtenim de tercers, amb les dades IDAL de l'Institut Cartogràfic, és a dir, aquestes dades el que permeten és mesurar doncs, les alçades dels edificis, les carrers són estrets o són més amples, etc. No? I tot aquest munt d'informació que recull durant 12 mesos es passa per el programa ALIA, que és un programa que està al Centre de Supercomputació de Barcelona, que bàsicament el que fa és un modelatge en 3D aplicant supercomputació. Són processos molt cars, i bueno, té moltes aplicacions. Ja amb l'IA estan simulant moltes coses, que aquí us explico unes quantes, no? Des de com funciona el cor humà, etcètera. Si ha tingut projectes d'èxit molt importants. I el que es fa és posar tota aquesta informació que s'ha anat recopilant amb els sensors, més les dades IDAL, més les dades meteorològiques, s'aplica a supercomputació. Per què? Per acabar generant un model. Un model en 3D de com circula la contaminació en una ciutat amb una resolució, amb un marge d'error de metre cúbic. És a dir, a dia d'avui sabem com circula la contaminació al Prat en funció de si fa més calor, més fred, si ve el vent del nord al sud, el mes en què ens trobem, si el carrer és més estret, si el carrer és més ample. Val? Per tant, tot això genera aquest model, i aquest model, la gràcia que té és que un cop tens el model, el que pots fer és aplicar deepfake. És a dir, a les principals capitals europees s'han agafat fins a 42 capitals europees i s'han agafat, i la intenció és agafar aquest model, que és un model matemàtic, ja aplicant supercomputació, per tant, és un model real, mitjançant deepfake, s'aplica un sistema d'equiparació al model. És a dir, el que es fa és agafar les principals capitals europees, traçar en puntets com són aquestes ciutats, és a dir, és un carrer estret, és un carrer amb edificis alts,
fa aquesta temperatura, el vent ve per aquesta direcció, etc. Es va traçant doncs, una sèrie de punts per similitud al model, i el que fa mitjançant machine learning és aplicar el model, o sigui, aplicar el model sense aplicar supercomputació, amb la qual hem pogut obtindre en aquestes ciutats com està funcionant, com està movent-se la contaminació sense aplicar supercomputació, és a dir, d'una forma molt més econòmica. ¿Vale? I s'ha aplicat, doncs, com que veieu aquí a la dreta, doncs, en aquestes ciutats europees s'ha aplicat el model, ¿vale? I es anirà aplicant, és a dir, aquí s'ha conformat un model doncs, que els científics estan aprofitant per fer aquest machine learning, aquest deepfake, a diferents poblacions. Una miqueta aquesta diapositiva resumeix una miqueta, a l'esquerra teniu el model que s'ha fet, no? Que s'aplica en tot l'input data que hem fet, hem creat aquest output, no? Aplicant supercomputació a Malia, i a la dreta és el que ara s'està aplicant, és a dir, mitjançant l'aplicació de segmentació similar a la del Prat, s'acaba creant un mapa de com funciona la contaminació en aquestes ciutats amb un marge d'error molt petit i d'una forma molt econòmica. I en principi és el que us vull explicar. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Joan, per la presentació. També gràcies a Viter, que és membre de la comunitat d'IoT de la DCA. Agraeix-vos la feina. No sé si hi ha alguna pregunta. En principi, no. Per tant, bueno, ho deixaríem aquí. Gràcies, Joan. Perfecte. Ara sí que entraríem a la recta final ja de la sessió d'avui, amb l'última presentació, en aquest cas del senyor Pablo Espinosa. Ell és el BIM Manager de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat i ens presentarà el seu cas d'ús de bessó digital per un equipament municipal. Per tant, Pablo, quan vulguis, endavant. Doncs molt bé. Parlem de Digital Twin, que està basat en els models BIM de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, com avui us volem explicar. Doncs, primer de tot, situar el pla de transversal. Aquests Digital Twin estan implicats a l'agenda de Sant Feliu 2030 amb els ODS, que els despleguem a través de l'agenda urbana i l'agenda digital, que l'agenda digital és de fa relativament poc. Aquest projecte és el projecte estratègic 16, infraestructura i serveis digitals públics, amb el hashtag Bioinnovació. I de l'agenda digital, aquests Digital Twins es basen en els dos eixos, els 2 i el 5, en garantir la connectivitat digital i aplicar sistemes i tecnologies de 5G, IoT, blockchain, IA, d'acord? I l'eix 5, que és el que ens dona la base per fer aquests bessons digitals, que és territori digital just. Primer de tot, donar una pinzellada molt ràpida d'on venim. No? El 2014 vam començar amb un projecte de gestió integral de la ciutat, aplicat a models 3D, fins que el 2018 vam aplicar la nostra estratègia BIM. La metodologia BIM, com molts sabeu, si no, doncs ho expliquem molt ràpidament, és l'acrònim de Building Information Modeling o modelatge de la informació d'un edifici. És a dir, un model 3D d'un edifici que conté tota la seva informació, des de la màquina de clima fins a una paret estructural. Doncs bé, a partir de 2018 aquesta estratègia BIM ens va permetre impulsar i invertir com a ajuntament en aquesta metodologia i vam dir, doncs, amb la nostra guia de requeriments BIM 2019-2020, com volíem treballar, és a dir, vam sentar les bases, és a dir, els models BIM aniran cap aquí i vam projectar com volíem fer, doncs, vam projectar aquests models d'equipaments ja existents i d'obres noves. Doncs va sorgir a través de la democratització d'aquests models un catàleg BIM d'equipaments que avui dia doncs, poden consultar els nostres tècnics. I aquest pas més, el que estem donant ara, és el que us venia a explicar, que és els Digital Twins, és a dir, aquest mostrari d'equipaments doncs, té la seva següent passa, que és que interactuari a través de bessons digitals. Molt ràpidament, la plataforma a la que nosaltres ens adherim això és l'iHub, d'acord? Que fa doncs, a través de Sentilo i sensors de temps reals, fem servir tant els mapes GIS com els models BIM per poder crear aquests bessons digitals. Entenem aquest projecte de bessons digitals com un ecosistema de dades en els quals el nucli, la base, són els nostres models BIM. Tenim fases de producció de dades, fase de disseny i fase d'obra, amb els seus subproductes relatius a aquesta metodologia, i tenim la fase de facility management, que és la relativa al consum de dades, on les dades són pròpiament de l'equipament i ara hi apliquem el consum de dades pròpiament del sistema d'IoT que els vinculem.
també identifiquen els departaments implicats, perquè al final això és una coordinació de tota l'administració i és vital la coordinació de tots els agents perquè això sigui un projecte que funcioni i que rutlli. Doncs molt ràpidament el que fem és fem servir l'autologia de BIM, és a dir, la pròpia estructura de codi obert d'aquest format ens permet tenir una base de dades relacional que a través d'un gestor d'inventari integral de velocitat ens permet anar a cadascuna de les bases de dades verticals dels sistemes de gestió que tenim a la ciutat i ens permet tenir una única base de dades unificada de tota la ciutat. Aquest és l'objectiu de tot el que explicaré, que és gestionar la ciutat de manera integrada i fer consultes a nivell de ciutat. Tot això doncs, a través del motor de Kafka. Bé, doncs el que vull explicar també està compost de quatre capes d'interoperabilitat, que són la capa de serveis intel·ligents, que és el que avui veurem, tant el BIM Rocket Web App, que és la nostra visió municipal, com un dashboard a través del mòbil, que veurem si aconseguim que es vegi. Tenim les capes d'interoperabilitat, és a dir, que els models de BIM que nosaltres tenim a dia d'avui estan incorporats al servidor de BIM, és a dir, podem accedir a través d'un servidor. I aquest servidor està connectat amb sistemes de BrainFruit, que és qui dota d'intel·ligència i al final ens permet fer estructures de control o governança, ja sigui de les llums, de sistemes de clima, el que calgui, perquè dota d'intel·ligència al final. Doncs la capa de coneixement, que és aquesta base de dades unificada, doncs consta de diversos sistemes per tenir un ecosistema complex. I per últim, la capa d'adquisició de dades, tant sigui els inventaris existents o formats en la tecnologia BIM, incorporats o assimilats a través d'aquesta, i les plataformes sensorials. Això que ens permet, doncs, de la cartera d'immobles, que com us he explicat abans, que tenim avui, doncs, hi podem incorporar doncs, aquesta plataforma i començar a interactuar. Es va sortir que ho centrem a la Torre del Roser, que és aquest d'aquí, però les següents passes és donar aquesta parte, aquesta nova tecnologia, dins aquests 10 equipaments municipals que tenim. L'àmbit d'esport fins al municipi. Doncs aquest visor corporatiu, a banda d'interactuar amb altres bases de dades, com per exemple les que venen dels sistemes d'IoT, ens permet, per exemple, accedir a tota la informació de l'edifici. És a dir, estem interactuant en temps real amb un edifici virtual, que com podeu veure aquí, els sistemes de clima, doncs es diu què és de portació, què és d'extracció, què és d'impulsió, què és de retorn. És a dir, tenim un sistema que ens permet gestionar sense interactuar amb un edifici, amb aquest edifici que és la seu de l'Ajuntament. Doncs, i a banda d'això, la següent passa és poder gestionar en remot aquesta infraestructura. Jo és el que us vull explicar. Al final tenim l'edifici real amb tant soci actuador, que és aquest, l'edifici gran. Sant Feliu Llobregat, que és la seu de Codinova, la nostra empresa pública, a través de la plataforma Sentil o el sistema BrainFruit, com hem explicat abans, amb unes ordres podem interactuar amb aquest vaso digital i aquest vaso digital també ens permet interactuar amb l'edifici real. És a dir, estem sincronitzant direccionalment. Vale? És el que veurem. Doncs veurem a veure si aconseguim que la gent pot dir bé. Doncs bé, aquí tenim el nostre servidor de BIM, que al final tenim el repositori que és públic i el privat. Dins del repositori públic, doncs, això ho podem consultar vosaltres mateix. Al final de la sessió, doncs, posem el link i podeu fer, doncs, això que estaré fent ara, doncs, poder consultar els nostres models que són públics. Que dins de la Torre del Roser, doncs, tenim, per exemple, aquest Torre del Roser que està vinculat tant les bases de dades de BIM com les bases de dades de LIS. D'acord? Veurem si es carrega el model en aquest moment. Ja patia. Molt bé, doncs el que us comentava abans, aquest model ens permet des de saber doncs, la informació que tenim, per exemple, les màquines de clima que tenim a dalt de tot, que és una unitat exterior d'instal·lació tèrmica, per a banda de les seves mesures, una potència de 6.500 kW, i és una LG Arum 140 series. Ens permet saber quines són les dades ens permet dir doncs, el sistema, la nostra empresa que fa de manteniment, doncs,
que tingui les dades per anar amb allò que necessiti per aquesta màquina. I també ens diu doncs, quins són els sistemes que tenen relació, és a dir, quina màquina interior està vinculada amb aquesta màquina interior. És important perquè vostès explicaré. Doncs bé, comencem amb la simulació, és a dir, ara mateix estem veient la potència activa, és a dir, l'edifici, no hi ha ningú, tenim la lluminositat, tenim la temperatura, i a banda de poder accedir a l'històric, és a dir, podem accedir a les dades d'aquest edifici, no sols aquest, sinó també d'altres equipaments que tenim, d'acord? A banda de poder tenir tot això, tenim sensors de pol·lució, temperatura, doncs podem interactuar amb el model en temps real. Doncs, primer comencem amb una simulació d'un estat, per exemple, la porta d'accés. Ara mateix, en físic, no s'obrirà la porta d'accés, però això ens permet tenir doncs, una projecció de futur. Què vull dir amb això? Doncs, si apliquem amb aquesta porta, li podem donar al model BIM doncs, interaccions. És a dir, podem obrir i tancar una porta. És a dir, un model que ens mostra en la seva part tridimensional que està vessant a l'edifici. Si tenim una bretxa, per exemple, si aquí tenim, que nosaltres ens passa en aquest equipament, tenim material sensible, doncs és important dotar-ho de seguretat. Si tenim sensors a les finestres, aquests sensors es circulen a l'edifici i l'edifici mostra si una porta s'ha obert, si s'ha tancat, quan no havia de ser, a banda d'una alarma. És a dir, una informació de quina és la que es va. O en cas de que una es quedi oberta, això ens pot alertar i ensenyar dins del model quina és la finestra que s'ha quedat oberta. Doncs la ubica tridimensionalment, això és molt potent. Doncs anem ara amb un cas que és real, que és direccional, és a dir, el que estarà passant ara a la simulació passarà també doncs, a la realitat. I doncs per això em permeteu un moment que us presenti, no sé si es veurà bé. Doncs aquí tenim el sistema de Blur, que aquí no veurem. Doncs tenim aquí el sistema, tenim un dashboard, no sé si en veieu, amb tres botoneres, d'acord? Que és on, off i automàtic. Doncs ara mateix, si tornem a la presentació, doncs accedim a el que és l'edifici, veiem que no passa res, d'acord? Si a través del mòbil, que és el que estàvem fent abans, doncs tornem a un sistema automàtic, doncs ara el que vinculat és l'automatització del sensor real amb el sensor amb aquesta virtualització, és a dir, amb algú que és virtual estem encenent o sigui, els llums. Ara mateix ens falta la càmera per mostrar que s'han encès de veritat, però en principi sí que s'han encès, a l'edifici també estan acostumats a que això faci, d'acord? I de la mateixa manera que podem desallunyar-nos, ens deixa de detectar i passat un temps determinat les llums apaguen. Primer de tot ens permet doncs, dissenyar sensors en tres dimensions. És a dir, si anem, per exemple, a el que ve sent... Són coses del directe. Si anem, per exemple, a la banda de l'ascensor, ens adonem que començar a ser de detectar potser necessitem o resituar el sensor o donar més temps a la persona. Podem tornar fins que ens torni a detectar i efectivament es tornarà a encendre. Doncs bé, a partir d'aquí doncs, també podem tenir aquest dashboard a través d'un sistema de mòbil o tablet en el qual podem encendre o apagar els llums, és a dir, si jo tinc apagat, doncs s'apaga i si li donem doncs, encendre, doncs també s'encén. Això vol dir que podem tenir un panell o una tauleta amb un punt estratègic dels equipaments amb aquests dashboards d'interacció no solament amb els actuadors i sensors de luminària, sinó de clima o d'aquells sistemes o grups d'electrògens que siguin sensibles a aquest equipament. I aquesta és la... Bueno, aquí la nostra presentació és el versió digital, intentant anar ràpid perquè no hi ha una mica molt de temps. Però... Moltes gràcies, Pablo. Gràcies per la presentació. No sé si hi ha alguna pregunta. Algú té algun dubte? Per Pablo o per algun altre dels ponents? No? Molt bé, doncs ara sí que arribem a la recta final de la sessió d'avui i del curs d'introducció a la tecnologia IoT i el seu impacte a l'administració pública. Espero que
amb les dues sessions que hem fet, doncs hagueu pogut fer-vos una mica una idea, no?, d'aquesta tecnologia, el potencial que té, i conèixer algunes de les iniciatives com les de la DCA o els laboratoris i els casos d'ús d'empreses i d'ajuntaments. Per la meva part, res més. Agrair-vos l'assistència. També agrair a tots els ponents, tant els d'avui com els de dilluns. També a l'Escola de l'Administració Pública de Catalunya per la confiança en nosaltres per impartir aquestes sessions. Ha estat un plaer acompanyar-vos aquests dos dies i recordar-vos que en un parell de setmanes tindreu a la vostra disposició les gravacions d'aquest curs. Moltes gràcies i fins la propera edició.